Hola, bona tarda. Començaríem aquesta sessió del Consell de Barri. En primer lloc passaria la paraula al Ramon Bernal, tècnic de barri, perquè ha de comentar unes qüestions tècniques i després començaríem amb l'ordre del dia. Bona tarda. Un parell de coses. Amb la nova normativa de protecció de dades i el reglament de participació als consells de barri, no sé si us heu fixat que hi ha uns cartells que posa que són a videovigilada i els consells fa temps que es graven, però la normativa ens indica que ho hem de comunicar oficialment i públicament i està posat. Aleshores, si algú té algun problema sobre això, es pot posar en les tres últimes files i no sortirà en la gravació. Simplement això. Vale? I en segon lloc, a l'entrada hi ha uns fulls perquè... Un segon cosa, el tema de l'Ajuntament de Barcelona no pot enganxar i atreure-los del Consell de Barri a la façana de les cases, vale? Ho dic perquè ho sapigueu. Vale, el segon tema que volia dir-vos és que això, amb la llei normativa de protecció de dades, hem de crear una nova base de dades per la gent que vulgui rebre informació i comunicació del districte, i en aquests fulls que us hem entregat a l'entrada, i els que s'interessi, doncs, la donen plenant. Vale? A partir d'aquí, obrim el Consell de Barri amb el primer punt de l'ordre del dia. Sobre els fulls de recepció de preguntes, deixaríem fins a 55 per recepcionar-los. I bé, el següent punt, continuant amb el punt de l'ordre del dia, bueno, fem presentacions. A la meva dreta, el Ramon Ferrer, que té a veure amb el primer punt del Consell de Barri, i a la meva esquerra, la Inés Garriga, adjunta al regidor, i jo mateix, Joan Manel, conseller de districte. Com veieu, l'ordre del dia del Consell de Barri és el primer punt, el canvi de la vicepresidència del Consell de Barri, el segon el Banc del Temps i el Barri Stop, el tercer informació sobre el procés d'exposició pública al PECNAT i l'MPGM i un punt últim de precs i preguntes. Obrim, per tant, l'ordre del dia i per informar-vos que l'Anna Bosch, la vicepresidenta fins ara del Consell de Barri, presidenta també fins fa no gaire de l'Associació de Veïns de la plaça del Pi de Vallvidrera, doncs per qüestions personals ha hagut de deixar tots dos càrrecs i en el càrrec de presidència de l'Associació de Veïns la succeeix el Ramon Ferrer, que també es va plantejar el tema aquest, no?, de la vacància de la vicepresidència del Consell de Barri de l'Anna Bosch. Es va portar la proposta que la continués exercint el Ramon Ferrer. La comissió de seguiment no va posar cap objecció i, per tant, ara aquest és el moment per ratificar la vicepresidència, en aquest cas del Ramon Ferrer, i bé, si no hi hagués cap qüestió a dir, a comentar sobre aquest punt, donaríem, si hi hagués alguna qüestió, com que és un tràmit que s'ha de portar segons el reglament de funcionament dels districtes als consells de barri per ratificar-ho, doncs és el que estem fent. Si no hi ha cap inconvenient, doncs li passaria la paraula al Ramon Ferrer per si vol dir algunes paraules. També ens hem oblidat d'agrair la tasca que ha exercit l'Anna Bosch, desinteressada, també profitosa, propositiva, i per tant li agraïm molt la feina que ha fet i bueno, esperem que les seves circumstàncies doncs, siguin el millor possibles. Vols dir alguna cosa? Bueno, jo només dic que és circumstancial, que desgraciadament l'Anna Bosch, vull dir, per un problema de salut, ha hagut de deixar els seus càrrecs, i jo intentaré mantenir la seva bandera, vull dir, amb tot el que convingui. Res més que això, moltes gràcies.
Molt bé, doncs moltes gràcies, Ramon. Passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que seria presentat per qui seria presentat? Bueno, buena tarde. Estem aquí per presentar-vos el Baristo, que és és un sistema de col·laboració que estem intentant muntar entre els veïns dels barris de la muntanya per intentar aprofitar els desplaçaments dels vehicles particulars que puguin carregar i transport, bueno, sí, carregar, ajudar el desplaçament dels veïns que van a peu. Essencialment serien els trajectes d'amunt cap a baix i de l'estació cap amunt. No és un substitut en cap cas del bus del barri, perquè es parla molt de que estem intentant muntar aquest sistema per pal·liar la deficiència del bus del barri i no és el cas. És només intentar aprofitar els desplaçaments, temes puntuals. No és un taxi, no és un Uber, no és res de tot això, és només una iniciativa ciutadana. Vull dir que som uns veïns que, si ho aconseguim, ens crearem una associació per tenir el nivell adequat, perquè així podem rebre el suport de totes les institucions, l'Ajuntament, els equipaments i els serveis socials i serveis de salut que estem tenint ara mateix. Llavors, com funciona? Pues la gran diferència que hi ha amb el baristop, amb el sistema d'autostop normal, és que les dues parts estan identificades. Es tenen que donar d'alta en un llistat i cadascú rep una identificació. Això vol dir que qualsevol cotxe que es pari a intentar ajudar una persona, com té un identificatiu, genera la confiança que justament fa falta en el sistema d'autostop normal. De la mateixa manera, el vianant també és donat d'alta en el mateix llistat. I així sabem, li donem un número també, i així sabem qui... I tots dos tenen una normativa i coneixen. Al moment que els donem d'alta, també li donem la normativa bastant simple que s'ha de seguir en el moment de fer el servei. Considerem també que, a part d'aportar el servei en si, aquest sistema és molt positiu per intentar crear una miqueta més de xarxa social a dins dels barris. Ens donem compte que aquí molts ens coneixem, però hi ha molta més gent que viu al barri que no coneixem. Vull que el fet de poder ajudar a desplaçar la gent d'aquesta manera, pues, crea més xarxa i la gent es coneix més. Llavors, la gent que està interessada, que cal fer, pues, només posar-se en contacte amb un dels dos equipaments que tenim aquí a la pantalla, que són aquí baix l'elèctric o el Can Rectoret, el centre de barri, o aquí mateix també pot funcionar. I llavors nosaltres ens posaríem en contacte per fer tota la inscripció. Ah, sí. Ja hem creat un parell de sessions informatives en el casal de barri d'aquí dalt del rectoret per la gent que estigui interessada de venir. Vull dir que seran la primera el 30 de gener i la segona el 27 de febrer. Jo crec que ja està. Sí, hi ha alguna pregunta sobre el tema? Com ho fem, això? Jo em vaig apuntar fa dos anys. Ens hem de tornar a apuntar o ja estem registrats? No, la idea és que ara ens tornarem a posar en contacte amb tota la gent que està donada d'alta. Que m'ho caduret, que m'ho fer, jo tinc estrenyíria.
posarem en contacte directament amb tu. El pas que estem a punt de fer ara és tornar a posar-nos en contacte una per una totes les persones que s'han donat d'alta, perquè com el sistema s'ha dormit durant massa temps, volem actualitzar tant la gent que encara està disposada i la llei de protecció de dades, els telèfons, etc. I ens posarem en contacte amb vosaltres. Sí, hi ha un tema que no he dit encara. Estem treballant també per ajudar el tema dels mocadors. Estem disposats a millorar-ho, però també volem fer servir una aplicació mòbil per a la gent que ho vulgui. Estem fent proves per veure com funciona. De moment és bastant satisfactori, però seria també una més a més, perquè no sigui exclusiu de l'aplicació. Ok, d'acord, gràcies. Sí. Sobre el barri Stop no hi ha cap més pregunta? No? Val. Doncs a l'espera que arribi el Jaume, que ha de presentar el tema del Banc del Temps, passaríem a informar del procés d'exposició pública. És, bueno, com sabeu, la Serra... Sí, ara bé. Ah, doncs tornem enrere. Si et dic on estava aparcat... Mentre que intenten obrir-lo, vaig fent una petita introducció. Perdoneu, però és que tenia el cotxe mal aparcat, l'he tingut que treure i m'ha tocat anar fins a baix i tornar a pujar. I, bueno, empreses. Bueno, estem aquí per explicar una mica el treball que portem durant un temps, 4 anys que estem darrere de ficar en marxa una xarxa voluntariat aquí a dalt a la muntanya. I al final bueno, pues ja estem tenint ja el camí més o menys. Pues bueno, pues és igual, ho explico i en tot cas a les associacions se lo poden reenviar i ja està. El que estava explicant, i bueno, pues ja hem ficat fil a l'agulla, hem estat fent en la comissió pues un treball, unes formacions, i en breu pues ja començarem a funcionar la xarxa del Banc del Temps. Com a xarxa voluntariat no s'ha pogut fer, perquè bueno, tenien que tindre tot el tema del voluntariat pues en seguros, formació en la gent, i l'opció que ens van donar Família i Salut era crear, com ja estava creat a Barcelona i a diferents llocs de tot Europa i també al resta d'Espanya, con lo qual, mira, van obrir aquesta porta del Banc del Temps, en la qual ja no és una xarxa voluntària en la que només dones, sinó en el Banc del Temps dones i res també al mateix temps. Vol dir, una persona que necessiti pues, en un moment donat pues, una prestació de que se li pugui portar als casals perquè pugui acudir als tallers, perquè hi ha gent gran que, per exemple, o no passa el transport públic o tenen problemes de mobilitat, doncs aquest Banc del Temps el que fa és doncs, poder portar a la gent, el que diu a un taller al centre cívic, doncs, acompanyar-la al metge o fer un altre tipus de tasques. A més, això no hi ha edats. Pot intervindre tant en menors, en autorització dels pares, com gent gran i gent doncs, adulta. Aquí la intenció és que no és que només donem, sinó que el que no podem fer és carregar-nos molt persones en moltes hores i altres en negatiu, a no ser que sigui per un motiu molt excepcional, sinó que se tracta que com un màxim de tope
són de 20 hores, tant positives com negatives. Vol dir, les que tenen 20 hores se li té que fer algun tipus de retorn, sigui per part de bueno, família i salut, fan sortides, fan tallers, fan coses muntades conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona, con lo qual intenten compensar una mica a los més ocupacionals en aquest tema i a los que estan en negatiu, si no és per un cas puntual, pues se li diu, bueno, escolta, aquí aprofitar-se tampoc és aprofitar-se el temps de los demés, sinó que comences a tornar temps o en un moment, fins que no comencis, pues, no se te donarà més recolzament en el que sigui. La idea també és que fer jornades a diferents llocs, principalment als casals i centres cívics, on aquí farem una connexió en la xarxa, en la gent que es coneixeu, perquè en un principi, quan arrenquem, pues, a no ser que sigueu molt veí o coneixeu bastant a la gent del barri, pues, serà una mica difícil de dir, ostres, aquesta persona qui és? Vol dir, perquè la intenció és que, mica a mica, aquí en la muntanya, per lo mínim, els que estiguin dintre del banc del temps, tothom se coneixi. I així, d'aquesta manera, serà més fàcil de poder donar suport i rebre suport. Se pot fer infinitats, sempre i quan no hi hagi intercanvi de diners. Vol dir, aquí, si per exemple una persona necessita, no sé, una persona que entengui de fontaneria o d'electricitat, i bueno, pues vaig una mica escurat de diners i aquesta persona se presta a fer-li aquesta reparació que no va inclòs el material sempre aniria a la persona que se l'està fent, vol dir que són aquest gasto sí que se li té que pagar, però el gasto de les hores no. Vol dir, aquí la idea és que aquesta persona que és fontanera, pues igual, ostres, té que fer una traducció en alemany i no té ni idea d'alemany. I resulta que aquí en la muntanya, entre 8.000 persones, pues sí que hi ha una persona que sap alemany i li pot traduir una cosa. Pues aquesta persona l'estan retornant ja el seu temps. I la persona que ha fet aquesta traducció, pues igual necessita fer una traducció en català, i perquè només sap anglès, alemany i una mica el castellà. Vol dir que la idea és molt variable de fer intercanvis de serveis. Sí que s'havia pensat també a la gent que tingui problemes de mobilitat o que sigui molt gran, per exemple, per a poder mantenir una mica les parcel·les i tot això. Aquí, al centre de menors del centre de Lledoners, se van oferir que ells formarien, no com a persones, sinó com a entitats, serien com a sòcia, i aquests nanos anirien a netejar aquella persona al terreny a canvi de res. I a compensació, sobretot entre el casal i el centre cívic de l'elèctric, se li farien tallers a aquests nanos perquè així també se veien recompensar la seva tasca, la seva feina, i integrar-los una mica més dintre de lo que és la xarxa social d'aquí del veïnat. Després se va parlar també el tema dels medicaments, de la farmàcia, de la gent que per un tema de que en un moment donat no pugui anar a buscar els medicaments, la farmàcia d'aquí de les Pranes, tant el de Maginbau com el de la Creu en Brau, la Maria Lluïsa, s'ha oferit que gratuïtament portaria els medicaments les persones que ho necessiten. Després van també pensar en les persones de que, bueno, no només una gent gran, una persona pot caure, se trenca la cadera, no se pot bellugar i viu sol i necessita, pues, també comprar, i resulta de que, pues, bueno, no té veïns o no té amistat amb els veïns, i bueno, en un moment donat aquesta xarxa també se va parlar en una botiga d'aquí de les Pranes, en la qual sense cap cosa addicional li portaria la compra a casa. Vol dir, les petites gestions, bueno, més a més tenen votar, ja no, perdó, no tothom té gas, con lo qual la persona que també necessita votar també s'ho portarien. I bueno, la idea, tenim molta il·lusió, moltes ganes, pensem que és un barri que ostres, estem molt separats de la ciutat i que més a més, clar, rebre ajuda de baix és molt difícil. Per exemple, tant treballadora social com serveis socials
tenen unes hores molt limitades per a poder treballar aquí a la muntanya i no poden atendre tota la feinada que hi ha aquí a la muntanya. I molts de casos pues, tampoc s'assabenten de que hi ha persones que ho necessitin. Llavors, d'aquesta manera, pues, la gent, inclús, pues, escolta, la meva veïna, escolta, pues, se troba malament, no es belluga, jo l'estaré en tant mirant, però necessitaria algú que, ostres, que li truqués en tant o escolta, que passés un moment a veure com està, si necessita alguna cosa, pues, per això estem també. Si necessita una persona, a veure, això Família i Salut ho van dir, com un sembra ja una mica exagerat, però bueno, que en un moment donat aquí també tenim problemes per a rebre els taxis i a més moltes vegades perden. Pues, algun veí, ostres, pues, jo tinc que marxar i tinc que agafar l'avió a l'aeroport a les 6 de la matinada i on agafo jo un taxi aquí? Pues, bueno, en un moment donat, com és entre dues persones, poden arribar a un acord sempre que sigui en un tema de benzina, vol dir, no sé, d'aquí al Prat te pots costar 10-15 euros, jo te pago els 15 euros i a més el temps que tu l'has dedicat a aquest trajecte, pues, el banc del temps té una deuta en tu pues, de dues hores. Vol dir que se poden fer amb moltes coses. Després, a veure, la il·lusió també que tenim és que intenta sobretot la gent jove, que està molt desintegrada dintre del barri. Vol dir, la gent jove marxa molt a Barcelona, a Sant Cugat, pues llavors, d'una manera que la gent jove s'involucre també i que a més tinguin el seu espai, és aprofitar, a més que són joves, tenen sang i bueno, tenen aquesta força i tenen idees a més molt bones, que a vegades a los grans se nos pot escapar, pues podien aprofitar també d'aquesta gent. I bueno, us he repartit unes fulles a l'entrada, que això és la fitxa per al banc del temps, i l'altra són les dades personals, l'únic que m'he donat compte que m'han donat que és l'autorització per a nanos, no per a la gent gran. Però bueno, que en un moment donat se pot omplir igualment i com ficareu al telèfon nosaltres, aquesta fulla que ens queda nosaltres ja us tocarien i la que va directament a Família i Salut, a la xarxa del banc de temps, pues aquesta fulla sí que és correcta i és bona. I ja per acabar, bueno, en un principi li deia si no canvia seria poder-lo enxergar ja en el mes de gener. Sembla que sí. I a més la idea és fer abans de la presentació una xerrada d'un tema que bueno, a alguns no es pot tocar, que és sobre el tema del nictus. Ara estem parlant amb l'Associació de Nictus de Barcelona, que pujarien aquí al Centre Cívic de l'Elèctric, i és no el que és un nictus, perquè això te fiques al Google i saps el que és, sinó el que és la vivència de patir un nictus i el que t'ho rodeja, la família, el dia a dia, els amics, i bueno, com se supera i com se pot, a mica en mica, pues, integrar-se més a la societat, perquè quan se pateix se queden una mica com despressats, costa molt d'arrencar. I bueno, la idea ja seria arrencar i així conèixer una mica la gent i que la gent se coneixi i ja el següent seria la presentació del banc del temps. I bueno, moltíssimes gràcies per escoltar-me i perdoneu per l'ordre del cotxe. Ho sento, és que m'ha sortit el jefe, escolta que t'estan esperant. Gràcies i molt bona tarda i bona nit. No estava previst, però sí podia fer-ho. No, em sentiu, oi? Sí. Més que preguntes, puntualitzar coses. El que entenc és que si t'hi apuntes, vas a una base de dades de salut, sí? A veure, hi ha... És una base de dades de Família i Salut, que és a nivell, en aquest cas, estatal. Bueno, estatal me refereixo a tota Espanya. I a més, a cada banc de temps té la seva quantitat de socis. Vol dir, aquí la gent
seria, bueno, no he explicat una mica lo que és el funcionament de socis, després dels socis, que són com si diguessin els voluntariats, que a més la idea és que se tingui cada 3 mesos, 4 mesos, una petita assemblea on la gent es pongui com està funcionant, que doni la seva opinió, algun suggeriment. Després d'aquests socis venen els gestors. Els gestors són els que miren una mica pues, qui s'està excedint del temps en positiu o en negatiu, són una mica el que gestionen el funcionament de la xarxa. Després vendria el que sigués una mica el coordinador i la comissió, que la comissió d'aquí seria, en aquest cas, el districte de Sarrià, seria treballadora social, serveis socials, i en aquest cas seria l'entitat que o l'ajuntament o el que sigui oficial que agafés com paraigües l'entitat del Banc del Temps. Sí, t'has perdut una mica, veig. Sí, però necessita l'emparo d'algú. Sí, vol dir, no se pot crear un Banc del Temps sense tindre darrere un casal, un centre cívic, una entitat, això és el que vam parlar. El punt de trobada, pot ser centre cívic elèctric o casal de barri, el punt de trobada. I es busquen una cosa, si ara ja es reuneix i pot fer un intercanvi. Sí, però darrere de tot això té que haver una entitat, sigui pública o sigui associativa o sigui comunitària, per exemple, és que en el PowerPoint ho ficava, hi ha centres de castellers que tenen el seu Banc del Temps de la seva zona. Vol dir, hi ha ajuntaments com el de, per exemple, el de Premià de Mar, que acaben de funcionar aquest mes, s'ha obert el Banc del Temps, i ho porta i ho gestiona el mateix ajuntament de Premià. Per exemple, el de Gavà també ho porta, que el de Gavà en aquest cas em sembla que a més està implicada la Diputació de Barcelona. Vol dir, cada Banc del Temps, sí que és cert que en Barcelona cap Banc del Temps està lligat a l'Ajuntament. Vol dir, sí que és veritat que l'Ajuntament pot donar el recolzament, però no està implicada com a tal. Però com esteu vosaltres, com a districte, dintre d'aquesta comissió, com jo entenc que el districte és com a Ajuntament, és un tros de braç, una prolongació de l'Ajuntament, con lo qual pues, dintre d'aquesta comissió estaria també l'Ajuntament de Barcelona o districte de Sarrià, dona igual. I bueno, no sé si t'he respost, Laura. No, perquè l'altre dia acabes de fer-te la pregunta. Ah. Que està bé, eh? Però sí. En el moment d'inscriure, has de dir què és el que cediràs tu del teu temps? Vull dir... No, això se fa una petita entrevista després, que això ho fan els gestors, i llavors pues, aquelles entrevistes que se van fent dels socis, pues, quins són els seus hobbies, quins són el millor que se te dona, què és el que estaries disposada, quin temps podries dedicar-li. Vol dir, quan se fa una entrevista que seran de 15 a 20 minuts, que pot ser bueno, s'intentarà que sigui més en persona, personal, però en cas de que no se pugui, se podria fer telefònicament, i quan aquestes dades, dintre del fitxer, dintre de lo que seria el Banc del Temps de les Pranes, el que se faria pues, bueno, intentar lligar no sé, a hobbies, per exemple, de fer muntanyisme. Pues, igual en surtes el Jordi i Laura, i no sé, i el Lorente, que els tinc aquí davant. Pues, clar, quan se faci una activitat, per exemple, de fer una excursió a la muntanya, ja sortirà aquesta gent que són els que l'agraden. Se fa un taller de cuina, pues, igual han dit gent que les agradaria fer o les agrada la cuina, no fer, inclús poden ensenyar. I se pot muntar un taller de cuina, pot fer el bizcocho de l'àvia, jo què sé. I llavors seria la idea d'aquesta. Abans de que se comencés a fer la roda ja i integrar, pues, se faria una petita entrevista. I sí que hi ha una cosa que se m'ha oblidat, que és important, que en aquest cas la responsabilitat de les intercanvis no és ni de la comissió, que això ja no la van deixar ben clar a Família i Salut, sinó són de les dues persones que fan l'intercanvi.
vol dir, tu acceptes que vinguis a casa meva, en aquest cas pot ser perquè us coneixeu o no, en cas de que no us coneixeu sí que normalment s'aconsella pues, que feu pues, una petita trobada a no sé, al casal mateix, o prendre un cafè, i llavors pues, us coneixeu i bueno, pues, aquesta petita relació, pues, ja, pues, ostres, pues, mira, pues, sí, pues, pues, mira, vien a casa, que moltes vegades sí que s'ha comentat de que, per exemple, una persona gran o una persona que necessiti molt prolongadament el mateix servei, arriba un moment que se despengen, en aquest cas, del banc del temps, i fan un intercanvi ja pues, més personal o inclús poden arribar a un acord econòmic. Mira, escolta, si vens a cuidar a la meva mare, que jo no puc perquè estic treballant, i mira, has vingut una setmana o dues setmanes, ostres, a mi m'has agradat, pues, això fora del banc del temps sí que podeu fer algun tipus de tracte, però mai sense lligar el tema del banc del temps, vol dir, no té cap tipus, a veure, el que és la sostenibilitat del banc del temps, en un principi se reprendria entre el que seria el districte, serveis socials i treballadores socials, que serien una mica els que reprendrien el tema econòmic. Vol dir, això per si sol no té relació econòmica. Alguna pregunta més? Pues moltíssimes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Com sabeu, la Serra Collserola és un espai singular amb una realitat metropolitana complexa. Es tracta d'un parc natural amb una gran potencial perquè fa la provisió de serveis de tota mena i també jo, a mi m'agrada més dir-ne bondats, no?, per tot el que ens ofereix. I d'altra banda també és un espai amb un context limitat, no?, perquè la realitat del desenvolupament d'infraestructures de tota mena, doncs, d'alguna manera amb els anys l'ha anat aïllant. Per tant, estem davant d'una realitat que es va concretar el 2010 en forma de decret de la Generalitat que establia doncs, el parc natural. I en aquest sentit, en aquest decret de parc natural s'establia que calia desenvolupar un pla especial dels usos i que a tot estirar això havia d'estar en marxa el 2012. Estem a 2018, encara no tenim aquest nou pla especial i és el procés en el qual ens trobem actualment. Aquest pla especial és un instrument urbanístic, en aquest cas és de caràcter híbrid perquè combina aspectes ambientals i urbanístics i el que pretén és endreçar el territori a partir de regular, protegir, preservar, promocionar i gestionar de manera sostenible i equilibrada l'espai natural, així com les dinàmiques que s'hi desenvolupen. No? Com he dit, l'origen d'aquest procés és el 2010 i amb aquesta voluntat, no?, de la conservació, la millora del patrimoni natural, dels valors geològics, biològics, etc., no?, perquè així ho determinava el decret aquest del 2010. I és aquest procés és un procés que ha estat promogut des de l'àrea metropolitana de Barcelona i en aquest sentit el procés d'exposició pública de l'aprovació inicial del PEPNAT que es va fer doncs, ja fa... Aquí s'ha obert el termini d'informació de 3 mesos, estem als
els dos. Per tant, va ser al voltants de l'estiu que es va començar a obrir. Encara estem en procés d'exposició pública i en aquest enllaç, si poseu al Google PepNat o MPGM Collserola, sortirà directament l'enllaç. En tot cas, aquí, com que penjarem aquesta presentació al web del districte, doncs hi podreu clicar igualment. I en aquest enllaç, doncs, hi ha tres canals que d'alguna manera són les vies per poder informar-se i presentar, doncs, les suggeriments, al·legacions que es creïn pertinents. Com he dit, en aquest enllaç hi ha tota la documentació que referent a aquests dos documents que s'estan elaborant, d'una banda de caràcter dels usos del parc i de l'altra el de modificació urbanística. I també hi ha una enquesta pública que fa una sèrie de preguntes i que també serveix per rebre inputs per la millora d'aquests documents. I alhora, com he dit, a part de tota la documentació específica i detallada, hi ha uns documents més sintètics, que se'n diuen document comprensiu, que intenten explicar d'una manera més planera els detalls, doncs, que hi ha continguts en tota la documentació. Com hem dit, aquest procés, doncs, es tramita i l'aprova a l'Àrea Metropolitana de Barcelona, és a dir, que no passa per cap òrgan municipal de l'Ajuntament, i el procés de consulta, de participació en reunions presencials també el lidera l'Àrea Metropolitana. L'Ajuntament, d'alguna manera, el que ajuda, com la resta de municipis que estan inserits en aquest procés, és un procés dels 9 municipis que integren el Parc Natural de Collserola. Ara no els llistarem, però estem parlant de Sant Cugat, Cerdanyola, el Papiol, Sant Just, Esplugues, etc., no? Els 9 municipis, i en cadascun d'aquests municipis, doncs, hi ha les diferents sessions territorials de debat. En aquest enllaç també s'expliquen, doncs, tota la llista de sessions que hi ha hagut fins ara i les que hi haurà. Les properes, com veieu, són aquestes. Nosaltres, com a districte, ens hauria agradat poder-la fer abans. De fet, estàvem treballant per poder fer una sessió ja a l'octubre. El que passa que ens van dir que aquest procés era, doncs, de caràcter metropolità i que calia, doncs, seguir aquesta via, malgrat que nosaltres teníem tot l'interès de poder celebrar aquesta sessió, que finalment no es podrà fer, es farà el proper 19 de novembre a les 5 de la tarda a la seu del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Com veieu, la resta de sessions són les que hi ha aquí, i bé, aquesta era una mica l'explicació de tot el procés que s'ha seguit fins ara i que està pendent de finalitzar. Si hi ha alguna pregunta sobre el procés. Que estava a Vila Florida, això, no? Sí, és que inicialment vam dir, en tot cas, Ramon, ho vas comunicar, no?, l'endemà de... O sigui, O sigui, vam fer la comissió de seguiment, vam dir Vila Florida, perquè inicialment era aquest lloc, però vam valorar que potser era millor, més adequat, canviar el lloc per comunicació, per centralitat, per disponibilitat d'espais, i vam decidir l'endemà mateix, després de valorar les capacitats de Vila Florida, de passar-ho a la seu del districte, d'acord? I ho vam fer la comunicació l'endemà mateix de la comissió de seguiment del Consell de Barri. Alguns de vosaltres heu entregat preguntes, per tant, sobre el PepNat seria el moment de fer-les.
Hola, sóc la Laura Cayuela, sóc de l'Associació de Veïns de Mas Guimbau, Can Castellví. A veure, referent del PEPNAP vam dir que, bueno, que com és un tema complicat, i que, però era del tema del procés participatiu. Ens ha sorprès molt, jo, a veure, i em sembla que parlo en nom de bastanta gent d'aquí, que aquest procés participatiu no s'ha fet una informació concreta, per exemple, les associacions de veïns, sinó que ha sigut molt generalista i nosaltres pràcticament no ens vam enterar del procés fins al mes de setembre. Vull dir, llavors vam fer les consultes per tal d'aconseguir els planells, perquè és un document que pesa moltíssim i la veritat és que l'ordinador de casa és complicat. Sí que se'ns va facilitar els planells, hem intentat estudiar una mica el document, que és molt complexa perquè, és el que ho dèieu, no és només del nostre districte, sinó que és de diversos municipis, és molt laboriós. Però el que és el procés participatiu, o sigui, procés i participatiu, nosaltres ens hem sentit exclosos, absolutament. O sigui, jo parlo des de Mas Guimbau, Can Castellví, no ens hem sentit en cap moment interpel·lats per formar part d'aquest procés participatiu. Llavors, on ens trobem ara és ja amb un document ja treballat i consensuat per qui ho hagi consensuat, i que la nostra participació es limita a poder fer una sèrie d'al·legacions sobre un document que a nosaltres ens és molt complex i l'hem de treballar. Les al·legacions acaben el 10 de desembre. Aquesta setmana passada nosaltres hem anat a dues reunions a la tarda, una el dimarts i una el dijous. El dilluns que ve tenim una altra reunió, 19 de novembre. Heu d'entendre que nosaltres no som experts en totes aquestes coses, malgrat que portem molts anys treballant amb aquest tema. I ens trobem que hem de presentar les al·legacions en menys d'un mes. A la reunió que vam tindre el dijous passat ja va sortir el tema, i el que jo penso que hauríem de demanar, que des del districte i des del municipi de Barcelona, es demana, ja sabem que ho sabem, vull dir, a veure, aquest tema ja jo crec que ho sé tot. Sé que el procés per presentació d'al·legacions són 45 dies, que l'han ampliat a 90, bondadosament. Malgrat això, com és un procés participatiu a la que nosaltres ens hi hem afegit ja quan el carro ja tirava, i que a més les reunions estan planificades pel final d'aquest procés, penso que seria de rebut que el municipi, ja que no és l'àrea metropolitana, sinó que són ells els que tenen el poder de decisió, féssiu la força pertinent per tal que aquesta data s'ampliés, perquè considerem que hi ha un greuge comparatiu. No tenim possibilitat. Sí que presentarem al·legacions, evidentment, i les presentarem com puguem, però penso que aquí, ara vaig a dir una cosa, però jo crec que hi ha un abús de poder per part de l'administració gravíssima davant de les associacions de veïns. I és que ells treballen amb un avantatge que nosaltres no la tenim, i és que no som especialistes, ens hem de buscar la vida i a més tenim poc temps. I a més això, que no ens en sentim, en cap moment ens hem sentit part d'aquest procés participatiu, en absolut. I és la queixa bàsicament que dic, i el prec que demano que el municipi faci alguna cosa per tal d'aconseguir que hi hagi una ampliació de cara a la presentació d'al·legacions. Ja està. Si hi ha algú, no? Sí, però és que el tema dels papers no... No ho tira. Jo tiro, jo tiro. Bona nit. Bé, Joan Manel, en primer lloc, l'Ajuntament no ha tingut res a veure, l'alcaldessa de l'Ajuntament de Barcelona és la presidenta de la AMB, per tant, alguna cosa crec que ha tingut que veure.
Després, el 2010 que heu comentat, sembla ser que és quan la Generalitat i la Comunitat Europea estableixen els límits del Parc Natural de Collserola. Però aquest procés es fa a partir del 2010, quan ja estan els límits marcats, i el 2015 i 2016 s'obre un procés participatiu dels ciutadans i entitats. Tal com ha dit la Laura, a la reunió del dijous, jo només vaig assistir amb una, vaig preguntar quines entitats van i veïns han rebut informació sobre la participació del PEPNAT i l'MPGM. Una entitat va dir, jo vaig participar. Ah, i com es va enterar? Diu, per la premsa. Estupendo. Preguntem aquí quina entitat d'aquí del barri, dels barris de muntanya, han rebut convocatòries del 2014, 15 o 16 per participar amb el procés participatiu per la redundància del PEPNAT i l'MPGM. Alguna entitat? Alguna mà? Bé, jo no sé, vull dir, aquest procés de participació no s'ha complert, amb la qual no podem estar gaire contents d'aquest PEPNAT. A part ja dels límits del parc, de que si el parc es fica més en aquest barri nostre del Rectoret que en altres barris, que municipis com a Sant Cugat ho tenen tot ben delimitat i no tenen cap problema, sense comptar ja amb els pruts, amb aquests canvis que han hagut de verd, bueno, en fi, una qüestió una mica complexa. Jo no sé, però m'agradaria molt i ens agradaria intentar treballar per la impugnació d'aquest pla. Perquè, bueno, no entenem com ha anat això. Llavors, la nostra proposta és intentar veure si entre tots les associacions d'aquí dalt, dels barris de muntanya de Vallvidrera, la FAP li proposarem també i a veure demà a la tarda, i si és possible impugnar, perquè no es poden llançar pilotes fora així dient no, és que això és tema de l'AMB. Ens hem sentit una mica això, doncs, molt desolats i molt sols. I ara això, com deia Laura, no? Que jo, vull dir, aquí t'apanyes, vull dir, no, som entitats, això ens desborda, i no hi ha dret doncs, que passin aquestes coses amb el segle XXI. Gràcies. El José Luis Lorente també tenia un paper sobre el tema. Bueno, en aquest cas, bueno, José Luis Lorente, Associació de Veïns de Can Rectoret, jo crec que seria dir el mateix, ho intentaré dir d'una altra manera, però és evident que la intervenció que han hagut ara són les que el que és la realitat. I jo potser pues, seré més dur. És dir, us ompliu la boca ahir dient que procés participatiu, no us enganyeu, procés participatiu cap. En aquest moment estem en la fase d'al·legacions. La fase d'al·legacions que tenim que al·legar, si no, això hi anirà a missa. Ha sortit ara, se comentava lo del 2010. El 2010, mira, s'ho van fer d'una manera que ningú se va assabentar. Llavors resulta que d'alguna manera ara ens trobem que vosaltres, aquestes zones del Rectoret, són parc natural. Ah, sí. Bueno, pues això se va decidir el 2010. I ara sembla que s'ha intentat una operació semblant perquè no té ni cap ni peus. Un procés participatiu és participar. I una vegada que s'ha acabat el procés participatiu, té que haver un retorn. I dir, escoltar-nos, que no se nos escolta, per qui sigui. Jo aquí tinc més dubtes i crec que hi ha més implicació de l'Ajuntament de Barcelona. Perquè l'eixopluc aquest, o l'eixopluc que és el paraigües de la AMB, al darrere, jo tinc les meves dubtes, per no dir la certesa, de que al darrere està planejament de l'Ajuntament de Barcelona. Aquí tindria que haver vingut una senyora, perquè crec que és la responsable, i és la que tindria que venir a donar la cara i explicar-nos, no vull dir ni el nom ni el cognom, és igual, però és la responsable de planejament, perquè penso una cosa, l'àrea metropolitana està molt bé, però si s'ha entrat dintre
del municipi de Barcelona ha sigut en coneixement de planejament. I aquí ja comencem a jugar amb les cartes marcades. Ja en el 2014 se va intentar una jugada i aquesta jugada va sortir malament pels mateixos personatges. Atrevir-se a fer una modificació de los barris de les Planes, pues va sortir malament. Ara aquí ja te diuen, bueno, és que clar, hi ha un àmbit, en l'àmbit aquí nosaltres no entrem. 2014 va ser un intent de modificació del pla parcial, que va ser, bueno, afortunadament, vam tenir sort i ho vam poder evitar. Però passava el mateix. Primer, escoltar-nos. Si és per nosaltres, perquè estem, som els que estem més a prop, és per tota Barcelona i per tota l'àrea metropolitana, però nosaltres som territori, som veïns que estem aquí, que podem, com diu ell, bueno, gaudir, o, bueno, i si tenim que cedir o fer el que sigui, però som directament implicats. Clar, el que et sorprèn és que fem aquest joc de paraules i enganyem per qui sigui, perquè potser vosaltres dos no ho és, però per qui sigui, i que no es vingui aquí ara dient procés participatiu, no. Els que ja portem molts anys sabent procés participatiu és que, perdona, se nos explica, nosaltres opinem, podeu fer el que vulgueu, fer-nos cas o no, i després hi ha una fase d'exposició pública on ja entrem en una altra via. I l'altra via és que ara ja hem d'agafar advocats, fer unes al·legacions, que, cuidado, no penseu, les al·legacions, si tenim sort algunes, farà cas. Però quan fas l'al·legació a la mateixa administració que ha fet el document, moltes vegades no irà en contra dels seus actes. Per tant, encara tindran que anar més lluny. I nosaltres, com a associació de veïns, evidentment que ens sumarem a qualsevol mesura de pressió perquè això, en aquestes coses, en algunes, perquè ara no cansarem a totes les persones, sinó ja farem reunions de coses que ens afecten. Entonces, i vull acabar. Jo veig més lluny. És que no es faria falta aquí a la presència, i és el que demanem, sol·licitem, exigim, no, sol·licitem, demanem, no, per exigir, sembla que és molt, però jo crec que s'ha d'exigir, que vosaltres esteu recolzats per les persones que des de planejament han fet aquest estudi, que no es vinguin i no s'ho comptin, i que ells se responsabilitzin de les nostres al·legacions i de les que faran cas o no. Home, no es guanyarien molt, perquè si arribem a algun acord, les al·legacions poden ser d'una manera, o si no, tenim que gastar-nos els diners buscant a un advocat o uns advocats urbanístics perquè no es defenguin fins a les últimes conseqüències. Per això us demanem que algú amb cara i ulls responsable de planejament doni la cara, vingui i us ho expliqui. O sigui, us ho demanem. Gràcies. Bueno, ens ho expliqui i us escolti. Bueno, més intervencions. Joan Sala, de l'associació Labaut. Jo estic completament d'acord amb els meus companys que han parlat, que a més és curiós, cada un és d'una associació diferent. Faltava la nostra. Estem d'acord amb ells. Creiem que és... Us creieu, el que sigui planejament, l'Ajuntament, qui sigui, que som tontos. I això no és veritat. Nosaltres, sobretot la gent de Baut, ens estem jugant les nostres cases. I això és molt important. Que l'Ajuntament, que ara diu que no és, però ha donat ordre al catastre que ens canvi la qualificació del sòl, i ell diu, no és un tema meu, quan el catastre, si no està ordenat per l'Ajuntament, no fot res. Mentides. Ens estem juntant una sèrie de coses i una mala informació total a la gent d'aquí. I es creiem que nosaltres direm amén Jesús a tot. A Baut està disposada a arribar on sigui. Ja tenim els advocats. Ara depèn de que vosaltres doneu una sortida o una altra. Però si tenim que anar a judicis, anirem a judicis. Això tenim-ho en compte. Hola, soy Angelina de... del sanatori i del barrio del Rectoret. A mí que hayáis dejado en manos de alegaciones lo que ha pasado en el Rectoret, por lo menos, que hay cantidad de gente afectada, muchísimos afectados. Estamos hablando de un grupo de 80 y tantos y
junto con los otros barrios llegamos a 90 y tantos, y que nos hayan dejado en manos de decir, presentar alegaciones, un ayuntamiento que yo entiendo que defendía toda una serie de cosas, que creo que es muy importante, que esta modificación que viene y que se nos mete dentro del barrio el parque, cuando el parque está a partir de nuestro barrio, y eso está claro porque se ve en cuanto vas a la plaza, a la televisión, ves que allí está el parque de Collserola, que hayan pasado por alto, que haya gente que está viviendo allí desde hace muchos años y a la vez se están construyendo casas nuevas que están legales, hay una incongruencia ahí. Y yo me he dedicado a resolver recursos en la administración pública. Y los recursos en la administración pública están en base a unas directrices que marca el documento que habéis presentado. Entonces, yo me leo el documento que se ha presentado y las alegaciones que podemos presentar nosotros diciendo que no estábamos de acuerdo, que las líneas del parque pasan hacia la plaza de la televisión y que habéis puesto no sé qué. Y resulta que yo desestimaría, porque a mí las directrices que están marcadas están en unas líneas que ya están marcadas. Y eso me fastidia mucho. Que venga de un ayuntamiento de izquierdas me jode. Quiero decir, que no se respete, que no se haya mirado la realidad del barrio, que no se haya mirado la realidad del parque y que hayamos hecho desde nuestras oficinas una serie de líneas y hayamos marcado una serie de líneas, es algo que dices, hostia, yo esperaba otra cosa de un ayuntamiento de izquierda y esperaba un proceso participativo que no sean alegaciones, porque eso no es un proceso participativo. Si no hi ha més qüestions, a veure, tot això que esteu comentant nosaltres ja ho hem transmès i hem transmès les inquietuds que generava aquest tema i que, per tant, nosaltres sí que hem intentat com a mínim avançar la reunió i poder-la fer més pròxima, no? El que passa que no ens n'hem sortit. En qualsevol cas, el dia 19 vindran tots els responsables d'elaboració d'aquests documents i us podran explicar i detallar tots els dubtes que tingueu. També un canal interessant d'informació de tot el que passa en el parc és el Consell Consultiu del Parc de Collserola, que allà s'informa de tot i de tots els avenços que es van produint en diverses qüestions. Nosaltres vam informar en el butlletí del districte de que s'obria aquest procés i bé, em remeto una mica al que hem comentat. És un procés que evidentment que afecta a cadascun dels ajuntaments, però que s'ha pilotat molt majoritàriament des de l'àrea metropolitana i ens han indicat aquesta manera de procedir. O sigui, per tant, us emplacem el dia 19 per poder parlar amb totes les persones responsables de l'elaboració d'aquests continguts, que insistim, els hem transmès i reiterat més d'una vegada totes aquestes qüestions que ens heu comentat. Bueno, darnos vuestra opinión. O sea, yo lo que pido es qué postura tenéis tú hasta... porque, ¿no? Esa quiere decir, el ayuntamiento, ¿qué postura es? ¿Qué está defendiendo lo que nos han presentado para defender lo que ha presentado? Es eso, estamos pidiendo un poco qué postura tenéis vosotros como ayuntamiento. Estàs parlant a més d'un procés informatiu. Informatiu. Nosaltres el que volem és un procés participatiu. Que no s'ha produït, que el 2015 i el 2016 no es va produir d'una manera legal. O si es va produir va ser d'una forma il·legal, o d'engany, o sense transparència, com vulguis dir. Però no hem participat. La BAU no ha participat en aquest procés.
les associacions de veïns, ni el Sanatori, ni el Rectoret, ni Mas Guimbau, ni Mas Sauró, ni Vallvidrera, ni el Tibidabo, ni el... no han participat, ni la Font del Món, ni la plaça del Pi, no han participat en aquest procés. Com poden dir que hi ha hagut un procés participatiu? I ara també esteu parlant de participació. No, ara no hi ha participació. Ara hi ha informació o al·legacions. I unes al·legacions on el que ha de resoldre és jutge i part. Vull dir, això és que no s'entén. Perdó, Insistirem i traslladarem totes les vostres inquietuds. Seguirem treballant per intentar que planejament tingui aquesta trobada i us emplacem el 19 a traslladar aquestes queixes i nosaltres farem també la nostra part. És que el dijous una contesta que em van donar el dijous va ser bueno, doncs queda el recurs d'alçada. Sí. I digui, vale, 15 anys, 20 anys, home, per l'amor de Déu. Vull dir, si aquests són els que han de resoldre, que quan diuen, doncs queda el recurs d'alçada, i quedes com dient, bueno, la pare i vamonos. Sí, perquè, perdoneu. No. Perquè sempre si jo, és que jo soc limitadeta en tenir coses, però jo perquè el que vaig entendre és que aquest document, un cop hagin passat les al·legacions, hagin dit esta sí, esta no, esta no, esta no, esta no, esta sí, esta no, esta no, totes no, aquest document, qui ho aprova és el conseller. Això no ho aprova un plenari o ho aproven un grup de gent o ho aproven els partits polítics o consensuen entre ells i diuen, vale, doncs el document queda aprovat. No, no, això ho aprova el conseller. O sigui, li arriben al conseller i el conseller diu, ah, vale, està tot? Sí, vinga, firmo i ja està. I això és la vida de molta gent, eh? I ho aprova un conseller. Però això és participatiu, al·legació, però qui ho aprova és una sola persona. És molt dur, eh? Ja nou, més a més. Sí, però que per la gent que els va la casa, és molt dur, això. Sí, Pep. I em sap molt greu, perquè sempre amb les reunions entre veïns i administració, sembla que l'administració vagi en contra dels veïns, que tot ho vulgui fer en contra. No, aquesta sensació d'aquest recel sempre continu. Hi ha unes lleis que són estatals, unes lleis d'urbanisme, que això és difícil de canviar, no sé, i em sembla que estan fets per tots. Evidentment hi haurà particulars que no estaran d'acord. I l'altra cosa és que hi ha tota una trajectòria davant, a darrere, de tot aquest àmbit de Collserola i de les Planes, que ha tingut la... el seu procediment, que no estiguem d'acord, però ja està. I ara, en aquests moments, és un planejament, una modificació de PGM i un PENNAT que fan referència únicament, bueno, en alguns punts petits, sí, però bàsicament són dins del parc natural. Perdona, que no estem entrant en el fondo, perquè va ser un compromís d'alguna manera dir no entrarem en el fondo del PENNAT, però estem parlant del procés participatiu de tot el això. El procés participatiu és el que ve de la llei, vull dir... Però és que sembla això, que hi ha el recel i que la mala fe de l'administració per enganyar, per ocultar, per no fer procés participatiu, per no... No sé, per la meva part he fet el que bonament he pogut. L'administració té un procediment legal. No es pot dir que no s'hagi complert amb els terminis, no es pot dir que no hagi pensat tota la informació. Va haver un procés abans, el 14 i el 15, que jo no recordo com va anar, no sé on estava, i que hi ha un seguit d'escrits i de propostes que em sembla que van ser recollides. Clar. No. Nosaltres no m'estàvem amb aquesta participació. I no és perquè no hagin volgut, és perquè no ens hem alterat. El 2010, els límits del parc, hi ha hagut una participació. Si hi ha
processos de participació, els principals implicats, que són la gent que viu aquí, la muntanya, i les associacions de veïns, perdona, no són particulars, són associacions de veïns que tothom, l'administració, ens coneix a tots. Tenen el nostre telèfon, el nostre correu electrònic, el nom dels nostres presidents, els dels secretaris. A veure, si en un procés participatiu no es convida, no es convida a participar a les persones implicades, no és un procés participatiu. Perquè hi ha una persona que vulgui participar en un procés participatiu, que visqui a la Diagonal de Barcelona i participi en un procés participatiu de Collserola perquè ve els dissabtes i els diumenges a circular en bicicleta, per mi aquesta persona no està legitimada per fer un procés participatiu urbanístic i de limit d'abusos dintre del parc. Està més legitimat aquells que vivim i que estem treballant aquí. En aquest cas no estaria d'acord, però bueno. Bueno, vale, pues a veure, no sé quanta gent som, què som? 40, 50 persones, doncs ets l'únic. Doncs llavors m'estàs dient, Pep, que l'administració que tu representes no està amb la gent que estem aquí, que som els implicats. Laura, però això es tracta d'un procés, com ha dit el Pep, que va molt més enllà. Estan parlant del 2010, del 2014, del 2015. Ja no podem tornar enrere. El que podem intentar és traslladar doncs, el vostre neguit, les vostres queixes i intentar millorar aquesta interlocució que esteu reclamant. I ho traslladarem a planejament i de nou us convido, perquè sé que alguns de vosaltres heu dit que el dia 19 no hi anireu, però us convido a anar en aquesta sessió i... Bueno, algú em va dir que no hi aniria. O sigui, no tots els d'aquí hi heu anat. Nosaltres personalment ens posem a disposició i estem intentant també cercar al màxim la informació per intentar entendre doncs, tot el que ha succeït i seguim treballant. Però no podem tirar enrere. No, o sigui, hem de mirar endavant. Ho comprenem, però heu d'entendre que nosaltres no sentim que això estigui legitimat per un procés participatiu. És que no ho està. Que és una decisió de l'administració unilateral? Doncs pues sí, com sempre, però vale, ho acceptem. I jo sempre, tu sempre em dius, no, mira, això ho hem decidit. Però no només d'aquest mandat, eh? Vull dir que és un procés molt llarg. Que no estic parlant de vosaltres, jo he dit des del principi que no anem a fer mal. Simplement és una queixa. I també ja he dit que no entrarem en el fons ni amb les modificacions, ni si hi ha errors, ni si se'ns ha donat tota una documentació que no veiem prou clara. Tot això me lo callo, ja parlarem en negacions. Però el que és el procés, jo per mi, per la Laura, com a representant de l'associació de veïns, d'una associació de veïns que forma part del nucli de la gent del Perna, jo m'he sentit exclosa. La meva associació ha estat exclosa d'aquest procés participatiu perquè no ha estat convidada d'una forma fehaent. Simplement és que s'ha pensat, és el que deia no sé qui l'altre dia, que deia, és tan fàcil com publicar-ho en el web. Vale, tu publiques i ja està. No, això no és. Vull dir, teniu l'administració té les nostres dades. Un procés participatiu jo penso que passa precisament per això, per citar a la gent que té alguna implicació en aquell procés. Si en aquesta gent no se la convida a participar, estàs excloent precisament a les persones més, crec jo, més indicades. I per mi això és una falta de transparència dintre de l'administració. Sí, ho sento, jo, és una apreciació pròpia, vull dir, jo per mi ho és. Llavors, clar, no ens omplim la boca tant de processos participatius perquè en aquest moment estem en procés d'al·legacions. I no sé com ho tindrem que fer, però jo per poc que pugui us ho prometo que faré el que sigui perquè això no s'aprovi i perquè el senyor conseller d'alguna manera se n'adoni compte del que s'està fent no ha sigut un procés correcte, almenys per part nostra. I perdoneu, el dijous passat no estàvem només a aquesta part de la muntanya, hi havia altres parts de la muntanya del nostre municipi i els hi ha passat exactament el mateix que nosaltres.
Eh? Vull dir, no és que no som els tontos d'aquesta banda, no, perquè els senyors de Torre Baró estaven més que indignats, eh? I crec que són una miqueta més brutos que nosaltres. Vull dir, però estaven indignadíssims. Perquè tenen un problema greu i es trobaven igual, que ningú els havia convidat a participar. Això no és un procés participatiu. Queda clar. No. Ni el 2014 ni el procés públic. Té tota la raó. Solament una apreciació, no? Una puntualització. Que sapigueu que la primera comunicació que va tenir l'Associació de Veïns de Can Rectoret va ser un correu certificat, on se nos comunicava la posta en marxa del procés d'al·legacions. Que ho sapigueu. A veure, la lògica que diu que això s'ha treballat, aquí hi ha el símbol, el logotip de l'Ajuntament de Barcelona, això s'ha estat treballant durant mesos. Creieu que la manera de comunicar és a través d'un correu certificat? Home, jo tinc les meves dubtes, suposo que algú hi anirà, perquè deia allò del dia 19, no sé, jo us ho dic, si no ve algú de planejament, potser dediquem el temps ja per quedar amb els abogats per poder-los defensar. Aquest correu demanem... qui te l'envia? Digue'm. Aquest correu digue'm. Qui te l'envia? L'àrea metropolitana de Barcelona. L'àrea metropolitana. Sí, sí, correu certificat. Clar, però també havia la... Bueno, és igual. No, és... Sí, sí, no, que sí, sí. O sigui, a una sèrie d'entitats que, bueno, que estem en un llistat, crec que l'ho d'afectats també, val? Però que sapigueu que aquesta va ser la primera notícia. Bueno, pues no cal ja dir més coses. El 2014 vas rebre alguna cosa? No. El 2014 vas rebre alguna cosa? No. El 2014... Nosaltres no es vam moure per a la modificació del pla. El 2014 és la modificació. Tu vols dir el 2010? Ah, el 2010... nosaltres crec que, perquè ara estàs parlant de quasi 9 anys, 8 anys, quasi no. No sé, crec que no sé si hi hauria algun tipus de reunió, però bueno, no tinc la constància de que s'hagués produït. No, el 14-15, esclar, i tant, perquè era una modificació puntual. I tant. No, a veure, del procés participatiu, no, tampoc. Jo, com a associació de veïns, estan d'acord amb el que han dit totes les altres associacions, estem totalment d'acord, però jo només voldria fer una reflexió. Els que som una mica grans i vam patir ja el pla comarcal del 76, o sigui que ve de lluny això, una reflexió voldria fer. Abans del dia 10 s'han de presentar les al·legacions. Compte amb això. No ens siem de què no us preocupeu. O sigui, s'han de presentar en forma i dintre plaç. Després, els que hagin de resoldre ja resoldran. Res més. Sí. Pues, donem aquest tema per tancat. Ja passaríem a precs i preguntes, no? A respondre les... Laura, si et sembla, ja que tinc el teu paper, havies posat obres de barri, Pep Nat i procés participatiu. Per tant, entenc que queden les obres de barri. Vinga. Bueno, bàsicament era saber si d'aquí a final de mandat del mes de maig podem comptar amb que es faci alguna obra en el barri. Ja no dic el què, però alguna obra, perquè no s'ha fet cap. L'única obra en el meu barri, després ja parlaré vosaltres les vostres. L'única que s'ha fet és la que hi ha a l'entrada del barri, que per cert segueix quedant-se l'aigua estancada allí, o sigui que les obres que s'han fet inadequadament, o sigui que deixa quedant l'aigua estancada, i aquesta hi era una obra que ja venia del mandat anterior, l'aprovació de l'obra ja era del mandat anterior. Llavors, en aquest mandat, a mi no em consta que hi hagi cap obra en el meu barri.
i volia saber si hi ha prevista alguna cosa d'aquí a final del mandat. L'enllumenat de Can Castellví... Allò és d'Endesa i allò no tenia res que veure... No, no. Laura, sisplau, l'enllumenat no és d'Endesa. No, però no... No, la... tens raó. L'enllumenat no és d'Endesa, us ho explico. Ara us ho explico. L'enllumenat és una... havíem demanat per activa i per passiva des de fa molt de temps que des d'on acaba la parada de l'autobús fins a la masia de Can Castellví és un camí forestal i que no estava suficientment il·luminat, sobretot a l'hivern, perquè a les 5 de la tarda és fosc. Hi ha els nens que tornen de l'escola i que encara que el bus nostre triga una hora i 10 minuts hi ha gent que el pot agafar. Llavors, d'allí fins a lo que és la zona de Can Castellví, pues era fosc. Això és una reivindicació que fa molt, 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 molt de temps que tenim feta i que sempre ens han dit no, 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 perquè és un parc forestal, és parc natural, és un camí forestal i a més que si contaminació lumínica no sé què, no sé quantos. Arrel de que els senyors d'Endesa necessitaven fer una obra, sí, o sí, en el nostre barri, per tal de canviar un transformador de la seva línia per poder treure les torres de mitja i baixa tensió i poder eliminar algunes torres d'aquestes, aquests senyors, els senyors d'Endesa, tenien el seu transformador dintre d'una finca privada. La finca privada és de la masia de Can Castellví. Quan els senyors d'Endesa es van posar en contacte amb els dels senyors de Can Castellví per tal de demanar-los ampliar la zona on tenien el transformador perquè havien de fer una caseta, ampliar-la, etc, etc, els senyors de Can Castellví, en comptes de demanar una compensació dinerària, que la van demanar però era ridícula i van dir no val la pena, van demanar a Endesa que fes l'enllumenat d'aquest carrer, ja que havien de fer una rasa per connectar el transformador que hi ha a la masia Can Castellví amb el que hi ha al carrer de la Vimetera, com havien de fer una rasa pel camí forestal aquest que no es podia tocar, doncs llavors van dir, bueno, doncs aprofitem, no? I que ens posin dos o tres llumetes, que tampoc en demanen tantes, que a més siguin respectuoses amb el parc natural i a més que tinguin una sèrie de coses que, bueno, que no facin mal a ningú. Llavors, gràcies a aquesta conversa amb aquesta persona, es van posar en contacte amb l'associació de veïns i l'associació de veïns va parlar amb l'oficina. L'oficina de Collserola s'hi va vindre, va dir, oh clar, clar, és que si no aquests senyors no els hi deixaven fer l'obra d'Endesa, vull dir, era xantatge. Vilment, però era xantatge. I afortunadament per això s'ha fet aquesta. O sigui, ara ha marxat el Pep, eh? No és una obra que ens hagi fet l'oficina ni ens hagi fet el districte, sinó que és una obra que s'ha vist obligada a col·laborar al districte i l'oficina per tal de que l'obra més gran i de més importància d'Endesa es pogués fer. Per tant, torno a repetir, perdoneu, quines obres estan previstes d'aquí fins al final de mandat? Només era això, però vull dir que no, nosaltres no considerem que l'enllumenat d'aquest camí sigui una obra que estigués, diguéssim, dintre de les obres que nosaltres teníem previstes com a barri, sinó que ha sigut això, un vil xantatge, perquè Endesa pogués fer aquesta altra obra. Ja està. Bueno, tu en dius xantatge i jo en dic aprofitar les oportunitats, Laura. I ja està. I no les deixarem de no aprofitar. 6 quilòmetres de torres que no estaran... Exacte. 6 quilòmetres. Per 100 metres escassos. Sí, però per 100 metres d'enllumenat. Tu expliques una manera, n'és una altra. 6 quilòmetres de torres d'alta tensió dintre del parc que desapareixeran gràcies a aquest xantatge. No, gràcies a aquest xantatge. Sí. Són 6 quilòmetres que desapareixen, ja està. Pues està ben pagat. No? I després és valorar el que hi ha allà i no fer mala sang del que ha passat i com s'ha produït i de treure valor a coses que són un guany pel barri. Vull dir, doncs,
Per tant, posem, veiem-ho positivament, creiem que és un... De l'obra de Mas Guimbau tenim previst reunir-nos amb IMSA i els túnels a finals d'any per valorar doncs, les actuacions que s'hagin de fer pertinentment. Sobre actuacions del proper any, sé que el Pep Barro està treballant en possibles actuacions, però a tot el barri de Vallvidrera i de les Planes, perquè és un barri molt extens, i hem de, en funció de la disponibilitat pressupostària pel 2019, doncs, hem d'acabar d'ajustar els projectes que s'hagin de fer. Encara no, jo personalment no els he vist encara, les propostes que té pensades, però estic segur que són, tindran tot el sentit del món. Com a associació, voldria dir alguna cosa? Sí, a part bueno, que sí, podríem fer repàs de les actuacions que s'han fet a tot el barri, perquè, insistim, té una superfície considerable. També tenim els recursos que tenim i els intentem estirar al màxim possible amb actuacions que intenten resoldre doncs, aquelles molèsties del dia a dia que ens aneu exposant. Jo com a associació voldria reclamar una cosa que penso que no és cap inversió, sinó que és un tema de rigor, que és el tema de la neteja. Tenim els barris no bruts, més que bruts, i la neteja ni cas. Vam reclamar l'últim dia que estava fet pols al nostre barri de brut i d'escarós. Van venir, van netejar 50 metres de carrer Montdorsà, 50 metres, i van tornar a marxar. El reste està tot igual. Si voleu, he fet fotos aquest vespre. Avui us les puc ensenyar. Només demanem rigor, res més. Això no és cap inversió, això es paga. I està pagat. L'empresa responsable ha fet un contracte per fer un servei i no el fa. Per tant, algun responsable superior s'ha d'ocupar d'aquest tema que es compleixi. Res més. La resposta de la Laura ja la donem per acabada. Parlaves només de les obres al teu barri. Vale. Javier Sostres. Sí? No hi és? Vale, doncs la responem. Jesús Escardó. Hi ha alguna novetat sobre els aparcaments del Baixador i les Planes? Sí, preguntes. És això el que... Doncs tu? Sí, és una mica el que... Sí? El que ja vam comentar a la comissió de seguiment, que estem treballant amb BCM per mirar de gestionar-ho centralitzadament el canvi de gestió, no? Que volem compartir, i el dia 3 ja vam quedar que ho compartiríem i per tant allà ho explicarem. Hi ha unes propostes i per tant... Aprofito que toqueu el tema d'aparcaments. A veure, jo penso que aquí, per exemple, a Vallvidrera, al que sempre sigui, en una casa de menys barri, que per a una persona que tingui una discapacitat tingui que deixar el cotxe baix i tot per a poder evitar que s'ha activat, tindrà que mirar com a mínim i ficar dues cases per a menys barri. En l'elèctric estem en el mateix cas. I en el baixador de Vallvidrera no hi ha cap. No he dit zero. Llavors, seria por de que, no sé si això és un departament de microtecnia, però seria bo de que us recorreu una mica més sobre el tema de la gent que no pot ajudar. És treure una plaça de les normes i ficar-la de menys barri. Això no té cap cost. No, mirem. Tampoc.
i l'ambaixador de l'estació, doncs, és vista una franja brava, davant del mateix restaurant o bar, i ja està. Vull dir que espai no tenim, perquè estan ocupats per places normals. L'únic que és això, fer la gestió. Oído barba. Vale, ho apuntem i ho mirem. La següent pregunta, la Laia Llorca, que pregunta sobre els contenidors de la plaça Tulipa. La fas tu o vols que et responguem? Sí, si teniu resposta. Bueno, hem volgut una mica passar l'actualitat per la gent del barri, perquè realment si algú no n'era conscient. I sí, si teniu... Estem esperant a que es treguin, clar. Sí, bé, sobre aquest tema, com sabeu, és complicat. Vull dir, complicat... Bueno... perdó. Hem tingut diverses reunions sobre el tema, perquè ens preocupa, i s'han discutit les alternatives possibles, i ara mateix és un tema que hem arribat a posar sobre la taula en el Comissionat d'Ecologia. D'acord? I ara... El té ell perquè li hem exposat tota la problemàtica i el que suposa que hi hagi contenidors, que no n'hi hagi, també el trànsit dels camions de gran tonelatge pels barris. Esperem el seu retorn per continuar avançant. Tot i això, creiem que amb les converses que hem tingut, amb les reunions, estem avançant, però volem tenir una alternativa clara per poder fer el pas. Mentrestant, ens fa cosa poder treure el contenidor sense més. Però per què no es treuen? Perquè si et treus i no tens aquesta alternativa, hi ha el risc dels abocaments incontrolats. Ja ho sabem. Llavors, realment s'està mantenint una situació que ja fa molts anys que existeix i el no treure'ls no pot ser pitjor que treure'ls. Mm. Avui mateix, ara mateix. Ara mateix. L'oralita. I no sabem com algú ha tret l'oralita del contaminador de terra i estan tot... Sí, sí, no, si les coneixem. Si una oralita sencera és perillosa, una oralita completament trencada però esmicolada, trobes així petits, suposo que si passeu per allà, passeu a poc a poc o no camineu fent passes fortes perquè podeu respirar partícules d'amiant perquè ajuda absolutament i això que és avui ara que s'ha passat, passa amb una certa freqüència. Cada cert temps ens trobem amb això. Jo visc just davant del contenidor i penso, bueno, molt egoistament, que vull que treguin això perquè no tenir-lo davant. No? Però és que jo crec que aquell espai públic no el pot aprofitar ningú. És una plaça molt maca, que té vistes i que, a més a més, resulta que la gent va passejar i ja treu els coses. No pot fer-ho servir per culpa d'això. No? O sigui, és més... De fet, això, el que ha passat avui és un cas, és una alerta sanitària, perquè ja no es pot passar. Si és una maleta que posés cuidado ébola, suposo que estaria tot colesterol agafat militarment. Però jo, ara mateix, és una alerta sanitària i és més greu del que ens pensem, perquè allò ara no es pot fer servir per ningú. És un espai públic que tenim ara mateix doncs, sense... que no pot fer servir. Mira, amb això que estava dient ella, disculpeu, ens responsabilitzem nosaltres de trucar cada vegada que hi ha aquest problema al telèfon del civisme, que funciona genial, però ahir la nit estaven les oralites. No, de la nit, encara fins, tu diràs, Víctor, no sé fins a quines altes hores de la nit, la gent ve a tirar cases senceres de mobles. Amb això vol dir que es trenca l'oralita... Vale. Aquest risc el viu, a part de la gent que viu molt a prop, doncs tot el parc. Llavors, nosaltres el que venim a dir aquí és que realment ja porta molt de temps el tema, estem esperant molt i s'han de fer altres actuacions i les farà el barri perquè ja no es pot aguantar la situació i ja no és de brutícia, sinó realment perillosa per tots. I bueno, les fotos eren perquè també tots els barris que estan a prop ho entenguin, no?
Potser s'han d'ajudar. Ho sabem, vull dir que ho hem traslladat amb la mateixa energia que ens ho traslladeu vosaltres, però bueno, entenem que provocar que hi hagi abocadors incontrolats no és la millor solució. Bueno, però no serà això. I estem demanant l'alternativa, l'estem demanant. L'estem demanant. Sí, o sigui, el que deia la Inés, ho hem transmès al comissionat, i per què ho hem transmès al comissionat? Perquè és un tema de servei de neteja, ell és el càrrec polític, no? que està a càrrec precisament dels serveis de neteja, i l'alternativa suposa doncs, canviar el sistema de recollida, i en aquest sentit suposa trobar els recursos necessaris per fer-ho. Llavors estem mirant aquesta via que ens és complicat acabar de trobar, però que estem insistint i treballant per fer-ho. Hola, bona tarda. Soc l'Àlex Alonso. Perdona, Laura, un segon. Volia comentar una cosa. Em sembla vergonyós. Ens posem la boca plena de parlar que vivim en un parc natural i tenim un abocador de merda perquè està ple d'uralita. La setmana passada estava ple de contenidors de fitosanitaris, que són hipermegacontaminants, que són persistents en l'ambient. Jo crec que som l'únic barri dels barris de muntanya que tenim això, no? Hi ha algun barri que té aquest contenidor? No. Jo crec que bueno, aquí al veí a ningú li agradaria tenir aquesta merda davant de casa, i em sembla vergonyós que digueu que esteu pensant en fer algun tipus de pla per hem de repensar-ho. Doncs traiem els contenidors, o si no, ja haurem de fer algun tipus d'agrupació als veïns i boicotejar aquella zona. El que no pot ser és que tinguem allò que és vergonyós, la zona més bruta de tota Barcelona, enmig del Parc Natural de Barcelona. Patètic, ho sento. És una aportació només, eh? Aquest problema el vam tindre nosaltres al nostre barri fa, quan Xavi? 3 anys? No, 4. 4 o 5 anys. A la zona que nosaltres li diem el camp de futbol, que és on hi ha els contenidors també de la Font de les Planes, primer teníem un contenidor de recollida de trastos que ens passava el mateix, que venia tothom del món mundial i tirava coses, i quan tu baixaves amb el teu moplet a tirar-lo ja no t'hi cabia. Llavors van tindre la brillant idea de posar-ne una altra, en la qual cosa s'omplien dos. I com n'hi havia dos, la freqüència de canvi del contenidor la van disminuir. Si abans era cada 15 dies ens el canviaven, doncs van passar a un mes, perquè eren dos. Bueno, o sigui, el qual passàvem de 15 dies tindre un contenidor ple a tindre un mes dos contenidors plens. Llavors, un bon dia, avui ens vam plantar amb el Xavi i vam dir prou, s'ha acabat això, fora. I va ser així. Se'ls van endur. I no ha passat res. No va haver abocament. Passava la Guàrdia Urbana i vigilava. Va estar una temporada que venia, vigilava i ja estava. És tan fàcil com agafar i treure'ls. De veritat, traieu-los i ja està. I si hi ha algú que va i se troba que no hi és el contenidor, doncs en buscarà un altre. I si no, doncs si ho deixa al terra, doncs, bueno, el deixarà una vegada, però ja no tornarà a venir perquè no hi ha el contenidor. I a lo millor estareu així doncs 15 dies o com a molt un mes en què a lo millor hi ha algú, deixarà algú a terra. Però, de veritat, a nosaltres ho vam liquidar ràpid. Va ser, els dos contenidors van desaparèixer i va desaparèixer el problema. En aquest contenidor hi ha cada un cop al mes hi ha un taller que tira pneumàtics. No sé qui és, i oli. I després ens trobem bidons que com pesen molt, els que vam fer bidons d'oli cremat, no? Que és molt contaminant. Algun bidó d'aquests queda abocat i bueno, queda en el subsol. Van passar uns nois, uns adolescents, i van trobar que seria una cosa molt divertida abocar tot aquest oli per una escala
però no es van quedar a veure com la gent queia patinant, no? Però hauria sigut molt pitjor si se'ls hagués acudit tirar l'oli per la calçada del carrer Traviata, que és el carrer de més pendent de l'altre barri, perquè allà si algú es troba l'oli que hi està baixant, no para fins a la via, no? O sigui, tot això són conseqüències col·laterals de tenir aquell abocador ja del civisme que comporta de gent. Segur que no hi ha cap taller mecànic al barri del Rectoret, per tant, hi ha algú que ve de fora del barri que diu, mira, jo sé que allà puc tirar el que sigui que no em diuen res, no? Llavors, això, la manera d'evitar-ho és traient el contenidor d'allà i perseguint o fent polítiques de conscienciació o el que sigui, però que totes les conseqüències de l'incivisme me les tingui que carregar jo i alguns dels meus veïns perquè el abocador està allà i no en un altre lloc, doncs, jo què sé, al costat de la via, allà hi ha un espai on es podria vigilar més el que es fa amb el contenidor i no molestaria a ningú. I després, on encara hem tingut sort que han canviat el contenidor de llocs, perquè abans estaves el contenidor al costat del pendent i quan estava ple fins al no hi havia més, la gent deia, mira, no m'està mirant ningú, tiro el pendent. I allò, allà hi ha moltíssima runa amagada per la pinassa d'anys i anys de gent que ha anat tirant allà el que no cabia en el contenidor. No? Ja suposo que algun arqueòleg d'aquí mil anys es trobarà en certes coses allà petrificades. És més urgent del que sembla treure el contenidor d'allà, perquè ara mateix doncs, tot l'amiant que hi ha per allà pol·lulant, doncs, esperem respirar fluixet quan arribem a casa. Bueno. No sé, ho traslladarem amb més fermesa. Més fermesa. A veure, jo el que ha comentat la Laia sobre accions veïnals, ho fico en dubte. Nosaltres, la nostra associació, per al Dia del Medi Ambient, vam fer al pobre Ramon canviar una banyera o un contenidor, com ho vulgueu dir. Només estava la teva filla, la Laia, el seu fill i jo. Vol dir, i se va fer mediació perquè la gent s'impliqués a netejar, ja que tant se reivindicava la neteja de la plaça de la Tulipa, doncs del barri i de la muntanya, exceptuant dos nanos i nosaltres dos, no hi havia ningú. Se va comprar materials, guants, pinxos, bosses, con lo qual, a mi això d'accions veïnals... Perdona, la muntanya és de tots. La muntanya és de tots. I si està bruta... No, però jo estic parlant del bosc. Jo estic parlant del bosc. Escolteu, jo, mira, ens queda mitja hora, jo crec que ens ha quedat molt clar. I el que volia puntualitzar, quan feu les franges i esteu netejant els boscos, vosaltres sí que veieu des de vàters, no vosaltres, sinó la gent que la neteja, ampolles, tot això, escolta, és un perill que a més, si queda net el bosc, això encara fa més de lupa, con lo qual no costaria res les coses més grosses i les que porten més perill, treure'l, i les de més voluminós, pues notificar-lo. Vol dir, això... Us sembla bé passar a la següent pregunta? No? Digues. Què passa que hi ha una sèrie de gent que ha fet preguntes i... Només puntualitzar que el de l'acció veïnal ho he dit jo, no la Laia, i que una acció veïnal de punxets i guants no serveix de res. Hi ha merda de fa 30 anys i que el que ha caigut persistirà durant desenes d'anys i que si no es fa res perquè diuen que ho traslladaran a l'administració, doncs al final potser ens haurem d'ajuntar i agafar els contenidors i treure'ls d'allà. Sí? Passem a la següent pregunta, que també té d'alguna manera a veure. L'associació Mas Guimbaus, Neus. Ens hem assabentat, i té relació amb això, que ja ha iniciat un projecte a Sarrià de que pots treure els trastos vells i els mobles vells
a Vallvidrera, bueno, arriba fins a Vallvidrera, un dia a la setmana, com es fa la resta de Barcelona. Pregunto, per què els barris de muntanya no? Per què arriba fins aquí? Per què el Mas Guimbau no? Segur que el vostre barri tampoc. Pues si traiem un contenidor, deixarà de vindre gent a tirar l'oli i els veïns, que aquests contenidors són per tirar trastos vells als veïns. Sabem quin dia de la setmana, si no voleu, perquè el camió no pot donar la volta per tot el barri, podem baixar-los a un punt, un dia a la setmana. Qui ho sap, això, els veïns? Vindrà el tio dels pneumàtics? No vindrà a tirar-los. Pues traiem contenidors i passeu aquest projecte que arribi darrere la muntanya, perquè tenim també mobles vells. I venim aquí, al punt verd, i ens anem fins a jo que sé on, a tirar els nostres mobles. O sigui, sembla que s'acaba aquí la barrera i ja no, i és un camió petit el que passa a recollir mobles vells. O sigui, per què els barris de muntanya no? Estan posats els cartells a tot arreu i Mas Guimbau, Rectoret i no sé si algun més, Sauró tampoc, allà no ens recullen trastos vells, que ens posaran un contenidor. No sé, seria una alternativa barata i no vindria el tio dels pneumàtics ni de l'oli. Penso, no sé. Sí, sí, estem intentant explorar aquesta via. O sigui, com he dit, en l'administració res és immediat, costa un esforç, però estem explorant aquesta via, vull dir que ho estem explorant, vull dir, ho estem fent. Jo he anat a veure el comissionat per expressar-li tot el que heu comentat i ho està el cas. Vull dir, no sé què més dir. Ja ho sé, ja ho sé. Passem a la següent pregunta, Núria Armand. No hi és? No? Perdona, podria fer un apunt sobre això que parlàveu? Sí, i tant. De què, dels mobles? Sí, bueno, no, dels mobles no. Ah. No, de la recollida, heu explorat, perquè això que ha dit en Víctor i el que esteu dient, això és gravíssim, és dir, sí. Estem parlant de l'amiant, eh? Sí. Vull dir, penseu que quan desmunten una instal·lació d'aquest material han d'anar les persones superprotegides, vull dir que és una miqueta, com deia el Víctor, si allà hi hagués una maleta amb el signe de radioactivitat, s'hauria mobilitzat Déu i sa mare. Això és un problema de salut pública. Perdoneu, no sé si heu d'explorar el comissionat, el que heu de declarar-ho a salut pública, això és gravíssim. És que és increïble. Bueno, el comissionat és el responsable de tot el servei de neteja, però si, Jordi. I llavors si això, però si això, si això es digués a salut pública, es mobilitzaria Déu i sa mare. No sé com ho veieu. Doncs ho traslladem, ho traslladem. És que és un tema que conec. Ja. Però què vol l'avantguardia, el periòdico? No, ja ha sortit a la televisió. Ens queda clar que s'ha de treure i s'ha de resoldre aquest problema i ens agradaria deixar-lo acabat abans de finalitzar el mandat. Vale. Final d'any, em sap greu, però no sé si serem capaços. Però això s'ha de treure ja, no és problema. És que no. Ja. El teu. Ah, vale. Pues vinga, va. Lorente, Baris. No, està aquí. Va, quan vulgueu. Va. A veure, jo volia canviar una cosa i després tornaré al tema aquest. O sigui... No, jo crec que hauríem de passar perquè se'ns està fent tard. Sí, pues, hi ha altres intervencions. Jo volia fer dues intervencions. I us estem deixant intervenir i gent que no ha demanat fer-ho. A veure, sobre el tema dels contenidors, a veure, hi ha una comissió, ho han portat la comissió aquesta de neteja. Lorente, era això el que volies? O sigui, sí, en el Baris era això? I... Era això i per ser que sortiria. Vale. I, a més, volia parlar de TMB. Vale. A veure, el tema aquest és que a veure, tots som conscients de la situació aquesta. Això se va portar a la comissió de neteja, que és la que veneix una de les comissions d'això, i el que s'ha plantejat és que això no pot continuar
però a la vegada no s'han de trobar un mecanisme per poder fer la recollida dels trastos, com esteu dient, per un mecanisme de porta a porta o el que sigui. I amb això estem pendents. Jo crec que tindríeu que fer a la comissió gestionar-ho perquè trobem una solució. Si aquest lloc no ha pogut estar controlat per, no sé si per càmera o el que sigui, i això s'està produint, evidentment això és una situació que cal canviar. Ara bé, no és lo trec o l'envio a un altre lloc, sinó el que hem de buscar és un mecanisme, ara per exemple està sortint aquest, que és l'antic de sempre, de que evidentment tenim un problema quan tenim que tirar una cosa i això hem de trobar solució. I el que nosaltres demanem des de l'associació és que es trobi aquest mecanisme per no perdre un servei com és la recollida de trastos. Però, evidentment, també doncs, hem de posar fil a l'agulla perquè suposem que, clar, tenim tants veïns, no? Les Planes de Sant Cugat, que sabem que també venen, i d'altres llocs. I això se va traslladar també d'un lloc que era les entrades, però, bueno, evidentment, quan això no sabem què passarà, que s'està ja, d'alguna manera, ja excedint més allà de lo normal, hem de trobar una solució. Nosaltres l'únic que demanem és que, per favor, penseu en la manera alternativa perquè puguem tenir el servei. I la segona cosa és, em sap greu que el gerent s'ha anat, però bueno. Bueno, hi feu arriba. A veure, és una queixa con respecte a TMB i el que voldríem és tenir una reunió i poder parlar de diverses coses de TMB. La última és que, com sabeu molts, en el carrer Orellana ha hagut una baixada del terreny necessàriament, i us demanem, per favor, que sabem que s'està treballant des de l'oficina, però que us poseu al màxim per poder trobar la solució, perquè per una raó s'ha produït en un carrer i sempre passa la llei de Murphy, no? Un dels carrers doncs, on passa la llei de l'autobús. L'autobús ha hagut de fer un canvi. A veure, ha sigut una mica esperpèntic i per això creiem que TMB s'ha de prendre més en sèrio els busos de muntanya. Això ja no és una culpa vostra ni de l'oficina, però jo us diré que és una aventura. Quan passa això, nosaltres com a associació ens mobilitzem perquè ens assabentem de que ha hagut una intervenció de bombers i de la Guàrdia Urbana i que han tallat el pas de l'autobús. Bueno, primer va ser el tall de tot el carrer, després van deixar passar, sembla, bueno, de moment els vehicles particulars, però que van donar com imperatiu que no podia passar el bus. Bueno, sapigueu que aquesta decisió no va ser comunicada a l'oficina de Collserola. Som nosaltres els que hem de comunicar-li que està passant això i que el que ens preocupa és que aquest carrer s'arregli immediatament. No podem esperar pressupost i tal, que jo suposo que teniu clar que és una situació d'emergència i que hi haurà algun pressupost en algun lloc de la ciutat que se podrà arreglar el carrer. Què passa a partir d'aquell moment? A partir del moment apareix l'esperpent. I és com es pot prendre i hem de tenir respecte als transports de Barcelona perquè tota organització que té moltes persones, però la visió que se té aquí a la muntanya. I és que, bueno, com a associació no ens preocupem, l'oficina no tenim notícies, tu te mogues i mira, coses de les que vivim en el barri, me trobo un vehicle de transports de Barcelona, que suposo que era jefe de, jo no entenc molt, jefe de línia o cap de línia, i li pregunto, escolti, alto, que vostè, no, president de l'associació, bueno, president d'una de les associacions de veïns que hi ha, però bueno, escolti, m'expliquin què faran. Diu, no hi ha problema, això s'arregla ja? Com que s'arregla ja? Sapien on som, això no s'arreglarà ja. I dos, al·lucineu, el trajecte que suposo que algú havia mirat en un paper era Lohengrin i Marco Polo. Vosaltres creieu que des de la plaça de la Tulipa podia baixar per aquella pendent l'autobús? No. Bueno, i llavors me quedo al·lucinat, escolta, com ho sentiu? I dic, va, això és impossible, truco al Baró, i el Baró pues, li dic, escolta, em posa les piles perquè han embogit. Sapigueu, bueno, jo no sé, la meva dona no la deixo pujar a l'autobús perquè baixar per allà i un dia que... Bueno, li dic a la dona con cariño. Però, escolta, és que no tinc fills. Jo sé que no pujaré i per la meva dona també li dic per favor no pugis, que saps que és la que utilitza l'autobús. Però bueno, això no té més. Lo curiós és que llavors, bueno, al final algú recapacita i per allà no passarà.
Llavors agafes i li diem al senyor de l'oficina, al senyor Pep Baró, que ens passi la informació. Nos la passa i o pel·lícula. El dibuix, el trajecte que hi ha en la web de, i que ens passa a ell, és un trajecte, no anem. I nosaltres agafem i informem a la nostra gent. Pues, sorpresa, no és el trajecte que fa l'autobús. L'autobús fa un altre trajecte que no és ni el primer ni el segon, sinó el tercer. Bueno, tot això ho he dit perquè això és un trajecte, això és una petita problema, però està passant. Per tant, us demanem que hi hagi un protocol que sigui informat a l'oficina immediatament perquè no s'informi, perquè penseu una cosa, que això és el que ens va informar l'oficina i el que informa l'oficina, que l'ha informat TMB, no és correcte. Bueno, a mi un senyor me va dir que de WhatsApp, bueno, vostès volen informar, però vostès no s'entenen de res. Això no s'ho tenim que tragar la gent, que no estem cobrant, que li dediquen el temps i que intenten informar els veïns, perquè aquí sí que me poso seriós. Jo intento informar nosaltres com a associació als veïns i no pot ser. O sigui, aquí ha d'haver una mica més de serietat i per almenys us volem traslladar que volem poder tenir una reunió amb TMD. Gràcies. El Pep ens va traslladar tot el que ha passat i en som conscients. Sí. Bueno, en el moment. No, som conscients que aquí TMB no va estar encertat i el tema de la comunicació hem insistit molt perquè posin la informació penjada al web perquè al cap de 2 o 3 dies de l'accident encara no estava i finalment vam aconseguir que el 128 sortís al web i al Twitter, que són els canals oficials. Sí. Següent pregunta. Associació... Què? Sí, perquè l'ha enviat. Associació de Veïns Mont d'Orsà, parada de bus, 3, funicular. Parla algú? Aquest és una mica el nostre tema estrella, que portem molts anys parlant de la situació perillosa de la parada de l'autobús just al costat de la estació del funicular. Ara pugen molts turistes i s'esperen allà a la vorera obstaculant el pas a tothom, però a més és molt perillós allà. Es para l'autobús, s'espera molts minuts perquè pugin, perquè paguin, etc. I els cotxes, els conductors impacients superen. I és milagros que no hagi mort ningú encara. I pensàvem que es podien aprofitar les obres de la carrera Alberres per fer alguna cosa perquè es pogués fer una parada més avall i vam fer reunions amb TMB, amb vosaltres i s'ha de trobar una solució perquè si no sí que acaba malament. Jo recentment he enviat un nou correu al Pep, que ja no hi és, però que tinc pendent que em respongui sobre aquest tema. És a dir, que estem esperant una nova reunió amb una proposta de què fem amb la parada, o sigui, concretar. Sabem que s'ha traslladat a mobilitat, sabem tots els detalls, volem avançar. Ja està. I tenim una altra coseta que és una cosa que vam demanar fa molt també, que és unes senyalitzacions pels vianants, sobretot els turistes, perquè sàpiguen on és la drecera de Vallvidrera perquè baixin caminant i el Pep ja ha dissenyat les senyalitzacions i encara no s'ha fet, perquè sí que veiem persones baixant la carretera caminant i això sí que és molt perillós. Bueno, el tema aquest de la parada el vam tractar intensament els mesos passats.
es va posar sobre la taula una opció que sembla que no us va acabar de convèncer. És un tema que bueno, el tenim sobre la taula i bueno, intentarem trobar-hi solució, però com sabeu no és fàcil, perquè hi ha visions ben diferents o que no acaben de casar entre el que pensa TMB, el que diu Mobilitat i com ho veieu vosaltres. Vull dir que és un treball d'equilibris que hem de continuar pues, picant pedra. Sí, bueno, jo crec que veient-nos una altra vegada i tornant a parlar, si no, així de moment, si vols, però vull dir, amb el Pep, vull dir, anar avançant amb les propostes que ell tenia, pues, tornem-les a mirar, no ho sé, potser... Ja passem a la següent pregunta, si us sembla. Joan Vilem, no sé si el nom el dic, perdona, eh? Doncs... No, la pregunta és ahir. Renovació, obres a Cera Vallvidrera. En relació amb les obres de la Cera, me pregunto per què no han soterrado el cableado de la electricidad y quitado los mástiles. Sí. De l'Alveres, carrer Alveres, sí. Esta nueva que s'ha hecho. Aprovechando que es en el hecho de esas obras, yo pensaba por quitar esto también, pero será cuestión esta, de esa esta y la, de esa no. Esta la tengo. Sí, sí, está previsto hacerlo. Sí, sí, lo que pasa es que había que ver si los cables que se tienen que sacar pasaban por el tubo. Esto se ha hecho, se ha visto que sí, y entonces está en proceso de quitarse los palos y los cables. No, yo al acabar la obra y... Lo espero en la calle y volver a abrir la calle y volver a... No? Aprovechar que ja han canviat tot. Pep, vols respondre o vols dir alguna cosa? És un problema que tenim amb les companyies tant elèctrica com de telefònica. És una negociació difícil. I de la això passa tot, sempre. Tres vegades... Però, perdona, algú no entès, sí. A veure, les fuerzas no hacen nada. No, però en aquest cas d'Alveres, o sigui, està preparada la instal·lació per soterrada ja, no s'ha de rebentar res. El telèfon i que també està la instal·lació soterrada, no s'ha de rebentar res. Han fet el mandrilatge, que és això que explicava el conseller, que és provar que tots els tubs permeten que passin els cables sense problema. Ara, el següent pas és un tema administratiu, comprovat que els tubs estan bé i les instal·lacions soterrades compleixen, és que l'Ajuntament, que és qui ha fet i ha pagat aquesta instal·lació, cedeixi l'ús i l'espai a les companyies. Un cop s'hagi aprovat fet aquest acte, llavors les companyies agafaran, posaran el fil de telèfon i Endesa posarà els fils, bueno, els fils Endesa ja els té posats, donarà corrent els fils i encendran les noves paroles. I un cop s'hagi comprovat que això funciona, s'ho suprimiran els pals antics i totes les cablejats de telefònica que estaven volant. ¿Cuánto tiempo tardará? Navidades. De Endesa, por eso, serà anys. No, jo espero que abans de les eleccions. No, porque tenemos una experiencia en una promoción inmobiliaria y pagamos y durante años no han hecho nada, es que no hay forma de forzar. Bueno, en aquest cas estem a sobre i insistim cada vegada perquè ja sabem com està i l'última és que s'ha fet el certificat que el mandrilatge va bé, està correcte i per tant el que puguin tardar. Espero que abans de Nadal puguin ja començar a fer les instal·lacions de connexió. Perquè veieu la situació que vivim nosaltres. Porto 17 anys a aquest carrer i no s'ha fet mai res. I la meva pregunta és quan i per què no es fa res.
Carrer Malva. Està prevista un... No, tenim previst, no, suposo que deu de voler asfaltar o formigonar, però almenys la part que està en terra està prevista i contractada que passi la màquina, ho arregli i aquests sots i aquests tolls es tapin. El que passa que amb les pluges que hi ha hagut la màquina no pot entrar i posar terra perquè encara és pitjor. I estem a l'espera de que la climatologia ens deixi per arreglar aquest tram. Està previst. A veure, torno a repetir, em sap molt greu aquest recel i aquesta càrrega de negativitat. Càrrega de negativitat. No. Porto 17 anys vivint allà i mai hem fet res. El camí de la meva casa ho he fet jo, en ciment, a mà. Ho he pagat jo de la meva butxaca. Clar, tu em dius que està previst, jo et dic sí, estarà previst, però si veus les fotos és horrible. Jo he explicat que no s'ha fet abans perquè en les contínues pluges aquests tolls... Les postes de la llum del telèfon estan al terra, estan caiguts, tampoc s'ha fet res. Any trans any. L'altra lluita que he dit és amb les companyies aquestes. No ho puc justificar, però estic fent contínuament correus a Telefònica amb les fotos neves amb la mà agafant els fils. No, jo dic que res. I la Guàrdia Urbana no pot fer un informe? I la riera que està allà, que té una profunditat de 4 o 5 metres ja, era, quan jo vaig arribar allà tenia un metre d'alçada. Ara ja passa quasi 5, 4, 5 metres de profunditat. Si a mi cau un criu, un nen li passa qualsevol cosa, què he de fer jo? Tinc dos fills, un de 5 anys i un de 10. Si cau algú, què he de fer jo? I he fet fotos, he enviat, vinc a cada reunió, ho parlo, ho dic i no sé què he de fer més. I arribarà un dia que no podré entrar a casa, perquè si heu vist les fotos com estan, és horrible. Em dóna vergonya que vingui algú a casa meva. És molt trist dir això. No tinc internet, no tinc telèfon, és una vergonya. Estic en barri de Sarrià-Sant Gervasi. És molt dolent i molt penós no poder invitar a ningú a la teva casa. És una vergonya. Que sí, que està previst, jo sé que està previst, 17 anys porto. Me vaig vindre de Sant Cugat, quan a Sant Cugat era el camí de terra, vaig dir que hòstia, vaig a la part de Barcelona, jo sóc de les Planes de tota la vida. I ara resulta que Sant Cugat és molt millor barri que Barcelona, està asfaltat, tenen autobusos, tenen farmàcia, tenen de tot. I jo, mira com estic, i estic a un metro i mig de Sant Cugat. Ells tenen 300 megas, 600 megas en internet i jo no tinc ni internet. Hòstia, doncs no sé, i estem previst. Tu sempre et diem, estem previst. Hòstia, ja no, que no dic que sigui culpa teva. Jo t'hi dic la meva situació en la que em trobo, que és molt trista. I a sobre parlo amb la TVM, les de la neteja, i em diuen que tenen prohibit entrar al carrer Malva, que neteixen tots els barris, tots els carrers de totes les Planes, menys el carrer Malva, que ho tenen prohibit. Dius, hòstia, per què? Que no són gent de les Planes, no paguem igual que tothom. Ara això ho preguntarem, però no. I això l'he preguntat jo, l'he preguntat a les noies de la neteja. Bueno, i m'han dit, bueno, però és el que hi ha, us veus les fotos, no? Has vist les fotos, sí, com estan? Sí, ho hem vist, les tenim aquí recollides. Gràcies. Eduard, al carrer Eduard, yes? Ana Maria García Llaunart. Hi ha diverses preguntes. Hi és? Tampoc. Àlex Alonso Rossell. Bé, la meva pregunta és... Bueno, jo sóc del Rectoret i tenim molts... Bueno, com nosaltres veïns, tenim molts carrers que estan formigonats, que no estan asfaltats, i cada vegada que hi ha gelada o nevades, doncs allò doncs podríem treure els esquís i sortir esquiant. M'agradaria saber si algun dia aquests carrers que estan, sobretot els que no estan asfaltats, són els que tenen més pendent, que és curiós, no? Si algun dia s'asfaltaran i si es faran límits de velocitat, perquè tenim autopistes al barri, i si es posaran bandes rugoses o es faran algun tipus d'actuació
per bueno, adequar el barri a la realitat del 2018. Gràcies. Bueno, ara potser parlaré una mica així en general, però a mesura que es van detectant problemes concrets de lliscaments o de falta d'accessibilitat o del que sigui, s'hi actua i es va fent el barri a poc ja tenint la disponibilitat dels recursos, que com he dit abans, és un barri no és petit i hi ha molts racons i intentar doncs, estirar els recursos que es disposen el més possible. En aquest sentit, el tema de carrers en pendent, a mi em fa la sensació que l'empordanat té més adherència en carrers de pendent que no pas si fos un asfalt. I aquesta, si no m'equivoco, Pep, és així? Per aquests carrers a Formigó? Sí, per Sant Julià, pugem. Puges. Com és que es tomben els cotxes al passatge violent? Ostres, ja en van uns quants, eh? Si no és un problema prioritari, bueno, es tomben els cotxes. No, sé. No però que volia dir que quan detectem problemes de lliscament, doncs i fem tractaments d'antilliscament per facilitar la tracció dels vehicles. Vull dir que si hi ha algun punt conflictiu, ens els comuniques i intentem actuar en aquest sentit. I també volia dir que potser trobar alguna solució de que, per exemple, carrers que són de molta, molta pendent, amb paviment de formigó i de doble direcció, amb la qual cosa els dos cotxes no hi caben, que potser podríem canviar la direcció dels carrers, no sé, fer un estudi perquè la viabilitat, doncs, correcta. D'acord. Passem a la següent pregunta. Joan Sala. No, passem perquè la majoria s'han parlat per aquí. Doncs donem la paraula al Joan Manel. El Joan Manel. No, el Jordi. Jordi García. Sí. Ah, vale. Soc ostres, perdona. Joan Manel, no sé què. Perdoneu. Perdona, Jordi, eh? Sí, sí. No, cap problema. Bueno, després de totes les coses importants que s'han parlat, a mi em toca parlar d'un equipament. És clar, se'm fa difícil després de totes aquestes coses parlar de diners i perquè, és clar, veient les mancances dels nostres barris de muntanya, es fa una mica difícil, no, ara parlar d'això, però intentaré posar-ho en el seu just lloc i entendre que l'administració funciona per partides i això m'ajudarà a parlar-ne una mica. No? A veure, faré un petit resum d'una història que coneixeu molts, però per posar-nos en context. Ara fa 5 anys es va crear la plataforma d'entitats per a la recuperació de l'espai públic del Mercat de Vallvidrera. Des d'aleshores, l'Associació del Mercat Cultural, que aglutina les entitats que donen suport a la plataforma, es va posar a treballar en la confecció d'un document de pla d'usos i de gestió de l'espai que ha estat consensuat des de l'inici i que incluïa un espai apte per a activitats que no es podien realitzar en aquest centre cívic. Han estat 4 anys de treball intens per bastir un bon projecte i per fer un bon projecte de remodelació del mercat. Per part del consistori, he de dir que s'hi han esmerçat diners públics. Ja l'any 2011, en la convocatòria d'un concurs d'idees que va resultar escollit l'avantprojecte presentat per un grup d'arquitectes que es diu Patritxol 6. L'any 2016 es va encarregar per part de BIMSA a l'arquitecte senyora Laia Llucià el projecte preliminar que es va presentar davant els veïns en aquest mateix centre el dia 30 de gener del 2017. I el mateix any BIMSA va encarregar després de fer un concurs a l'arquitecte Eduard Prats Nadal del gabinet d'arquitectes Patritxol 6, que havia guanyat el primer concurs d'idees, la redacció del projecte executiu, que es va presentar en el barri el dia 15 de febrer en el Centre Cívic de l'Elèctric, recordeu tots, i que estava dotat d'un pressupost d'1.244.000 euros.
després d'una negociació per poder dotar l'equipament d'un espai de cuina, que es va arribar a l'acord d'augmentar aquest pressupost inicial fins als 1.400.000. El passat 13 de setembre ens vau convocar en una reunió en el casal, a la casa de la Vila, de Sarrià, i ens vau comunicar que degut que l'equipament projectat no complia les ordenances que regulaven els sorolls i les vibracions i que llavors, per tant, l'equipament no podia tenir els usos pels quals estava destinat. Bé, fins aquí la història. Llavors, una es pregunta, ostres, em costa molt de creure que una empresa pública com Vimsa, que es dedica a la construcció d'obra pública i de remodelació d'equipaments, el primer que li demani als redactors d'un projecte executiu no sigui que compleixi les normatives vigents, no? És curiós. O sigui, s'han gastat diners públics en fer un avantprojecte en què no es poden dur a terme les activitats pel qual estava plantejat? O sigui, o se'ns ha estat enganyant o fer-nos passar 5 anys perquè se sabia que no es podria portar a terme el projecte? La nostra pregunta, i a més sap greu que després llegeixis, com per exemple en una revista que es va publicar del Jardí, que el regidor Asens comenta que diu... Les obres de l'antic mercat de Vallvidrera no s'han començat perquè els veïns encara no s'han posat d'acord en les seves negociacions. Això, si ho va dir des de la desconeixença, perquè això s'ha publicat i sap molt de greu aquestes coses, perquè si hi ha alguna cosa clara és que els veïns s'havien posat d'acord i aquí hi ha fallat alguna cosa. Llavors la meva pregunta concreta és com es pensa resoldre la problemàtica que presenta el projecte executiu de la remodelació del mercat de Vallvidrera, que no compleix l'ordenança municipal reguladora dels sorolls i vibracions perquè es puguin tenir els usos pel qual estava destinat. Com es pensa solucionar això? A veure, l'ordenança sí que la complia. Vull dir, a veure, jo crec que el procés que s'ha seguit de debat crec que ha estat interessant, això primer de tot, perquè ha suposat un treball d'anada i vinguda amb les entitats i l'administració. Crec que això és positiu. Això crec que s'ha de posar en valor com un procés que seria bo poder reproduir en altres àmbits, no? I per tant, en tot cas, el projecte crec que anava en una direcció de consolidar l'estructura d'un mercat per donar-li uns nous usos que més o menys es van anar discutint, i el projecte anava desenvolupant-se per acollir doncs una sèrie d'activitats fins a un nivell sonor. El que passa que les activitats que es desenvolupen en aquest espai actualment sembla, perquè això s'està mirant, que no s'adequarien a aquest nivell sonor i que, per tant, el que seria necessari seria fer reconsiderar el projecte. I, per tant, és en aquesta fase on estem, de reconsideració del projecte, i per això hem encarregat uns esbossos inicials del que suposaria doncs tenir un nou projecte, tenint en compte que hauria de ser un edifici nou. Un edifici nou vol dir desfer el que hi ha actualment per poder veure les possibilitats que ens podria oferir atenent a totes les inputs que ens heu anat comunicant. I en aquest sentit, volem convocar-vos el més aviat possible per compartir aquestes esbossos que tenim, bueno, que hem encarregat i que estan a punt de sortir. Vull dir, estem en aquesta línia. Ens hauríeu d'aclarir si compleix la normativa perquè no es poden fer les obres. Si ho compleix? Què vol dir que incompleix? No, que compleix, si compleix les normatives de soroll i vibracions, de lo que són les normatives, perquè no es fan les obres.
les obres de l'actu... Aviam, vam tenir una següent reunió, que va ser el dia 27 de setembre. Sí. O sigui, no és que no compleixi l'ordenança, sinó que l'equipament o el projecte executiu contempla una llicència d'activitat. I s'hi poden no fer tota una sèrie de coses. Que no s'adequa als usos. Són, bueno, això, insistim, sembla, perquè això s'ha de revisar. O sigui, vosaltres, quan vam fer aquesta reunió el dia 27, ens veu dir, veu prendre vosaltres les mesures i ens veu dir que la vostra activitat superava, o creieu que superaria... Nosaltres no ho sabem, si supera o no supera. Bueno, per tant, però, aquí hem demanat, per això, però bueno, nosaltres som els primers que hem dit sembla, i hem demanat que es facin aquestes mesures de la vostra activitat. Però en aquella reunió, vosaltres mateixos, ens veu dir que aturàveu, o sigui, que volíeu aturar en un exercici de responsabilitat el projecte perquè volíeu replantejar-lo per poder fer un equipament que assolís una llicència d'activitat 1, que és la que permet tenir teatre i concerts això està fora, de gran format. Això està fora del que és lògic, perquè... Bueno, vam sortir d'aquella reunió i vam insistir-hi. Bueno. Sí, però dic que, o sigui, demaneu una insonorització tipus 1 com el TNC. Sí, això us ho vam dir allà. És que és el que ens veu demanar, perquè l'altra llicència... Llavors, com és que funcionen altres equipaments, com per exemple la Lleialtat, tots aquests que tenen teatre dintre i que tenen sala d'actes en què fan música i fan concerts, com ho fan? No ho podem dir amb la certesa perquè ho hem demanat i no ho tenim encara, no ens ho han passat. Però sembla ser que serien centres cívics. Bueno, llavors, i han pres mesures cívics. I els deixen fer... per això diem sembla ser, perquè jo crec que aquí va haver un... Bueno, ara no vull dir un equívoc per part de ningú, però sembla ser que algunes de les activitats que aquests fan doncs no superen els 85 o estan pròxims als 85 decibels. Llavors els nostres tampoc ho seran. Clar, això és el que us vam dir en aquella reunió, que es perdia una oportunitat. Però i us vosaltres vam dir que era impossible que es donés una llicència d'activitat, clar, per fer teatre i concerts i tals els altres centres perquè fan teatre. De gran format, doncs, home... De gran format? Bueno, no, allà ho vam dir. Escolta'm, però que per lo que feu dels pastorets... Això no és un d'això de gran format, es fa aquí. I per tant, es fa aquí. Bueno, per això, doncs llavors, de gran format, fer, més enllà dels 85 decibels, es fa necessari un equipament que contempli requeriment superior. Jo crec de llicència d'activitat. Jo crec que s'estan confonent moltes coses i que no... Us ho vam dir en aquella reunió, que no ens precipitéssim. I llavors hem treballat... Bueno, les oportunitats sempre hi són, però ja hem demanat de treballar dues línies i allà us ho vam dir en aquella reunió, perquè jo hi era, us ho vam dir que es podia perdre una oportunitat i es va parlar de que es podia perdre aquesta oportunitat i vosaltres vau dir que amb un exercici de responsabilitat estàveu disposats a perdre aquesta oportunitat. No podem explicar als nostres veïns que es farà un equipament que és igual que aquest, a menys de 100 metres d'aquí. Bueno, això com ho pots explicar? És diferent, perquè és un equipament públic amb gestió cívica, estava orientat cap a un tipus d'activitat i de programació molt diferent, orientat cap a enfortir també l'acció comunitària, la vostra relació... Però serà relació, un centre cívic igual que l'altre. Bueno, és una manera de veure-ho. Diguem que la llicència d'activitat és una que és la que tenen també els centres cívics, però això no vol dir que no s'hi puguin fer moltes coses. Per exemple, la Casa Orlandai, que se n'hi fan i s'arriben a acords, també és un centre cívic.
I això se us va dir allà. Sí, però la lleialtat de Gràcia i de Sants també se'n fa, i hi ha una sala de concerts i està al mig del... Aquest no us hem demanat, la Violeta, que sembla ser que és un centre cívic. Que la Violeta té una sala d'actes increïble, es fa teatre i es fan moltíssimes coses, bueno, doncs, i a Gràcia n'hi ha dos o tres, i estan a dintre del que és l'entramat públic, l'entramat de les cases. Ho hem demanat, o sigui, jo ara no ja estic parlant en propietat. Quin és el... Per això dic, o sigui, que... no ho sé, què hi ha en aquests, ho hem demanat. Si la qualificació que té l'equipament aquest és el mateix que tots aquests altres, podrà funcionar igual que els altres. Clar, és el que us dèiem, que no llavors, ens precipitéssim. No cal, però no cal, però és que llavors les coses, o sigui, les coses canvien, perquè si ens dieu... Ja, no és pot el ser... que us dèiem en aquella reunió, que no sí. ens precipitéssim a demanar una llicència d'activitat 1. Llavors sí, ens veu dir... Nosaltres no sabem quina llicència s'ha de demanar. Bueno, us ho vam explicar. Però nosaltres no sabem quina llicència s'ha de demanar. Jordi, us ho vam explicar. Jo crec que us veu precipitar. Malgrat això, i us ho vam dir que es perdia una oportunitat, malgrat això, estem treballant en dues direccions. Una, amb saber què passa amb aquests centres cívics i que us vinguin a mesurar les activitats que ja esteu fent, per saber... No cal, només cal que mesurin les que fan allà. Bueno, i les que... Vale. Clar, és que... Estem parlant amb la persona que, no, Javier, que ha portat aquest, amb la directora del Departament de Soroll de l'Ajuntament de Barcelona. I em sembla que ja s'hi ha acostat, no? Ja ha fet una aproximació a l'equipament. I llavors veurem quina és la seva resposta. Una qüestió més. Però no ens hem quedat aquí, hem seguit treballant, perquè allà ja ens veu dir que estàveu disposats a si hi havia un replantejar el projecte sí. i si volia dir enderrocar el projecte, que estàveu disposats també a aquesta opció, a parlar d'un edifici nou. I en aquest sentit, doncs, hem demanat a BIMSA que ens faci però un esbós. Sí, un esbós vol dir... Bueno, sí, clar. Sí, Estem interessats en poder, recolzar el projecte i veure quines alternatives o quines possibilitats hi ha. Jo crec que hi ha maneres de fer-ho. Un apunt, per exemple, el teatre de Sarrià, sí, ha tingut molts problemes. Sí, però doncs sé que només han de deixar de fer res a partir de les 12 de la nit. A partir de les 12 de la nit no poden fer cap espectacle, no poden fer res. Vull dir que hi ha maneres també de limitar les coses. Clar, però això us ho vam dir. Això ja ho sabem. Això ja ho sabem. Però vosaltres ens demanàveu un equipament que volíeu un equipament amb... que us permetés superar els 85 decibels i que us permetés fer teatre i concerts de gran format. I això us ho vam dir una i una altra vegada, que això volia dir... Has mesurat el soroll que estem fent ara? Sí, ho hem demanat, jo no vindré mal. Saps quan estem fent ara de decibel? Bueno, això és anar amb molt mala idea. Això és mesura. Bueno, no ho sé. Bueno, doncs per això... Vale, doncs... Joan, jo intento, o sigui, parlar, no m'alcis la veu. No, ja et sento, no sé per què et sento. No, però, o sigui, estàs parlant que nosaltres volem aquí un TNC i no... No, però el que voleu... Posar un bafle que soni i que no parli... Que... Però el que voleu requereix... És una denúncia que ja sabem que és una persona que ja ha avisat que estarà molt al darrere, per tant... O sigui, a nivell veïns volem complir perfectament amb tot escrupolosament. I per tant, més de 80 vol dir el que estem fent ara aquí ja ho està superant. Per tant, tindríem una persona dient, escolteu, teniu llicència per fer això? Doncs no. Bueno, doncs per això hem demanat als experts amb soroll que vinguin a mesurar el que estem fent. Jo no ho sé. Jo en aquest sentit, tècnicament, estic igual que vosaltres. I llavors ho hem demanat. I ja està. Llavors, la resposta tècnica no la tenim encara. No la tenim. I hem treballat també l'altra possibilitat que va sortir a la reunió, que era replantejar el projecte de nou. I aquest, tenim un esbós, que és el que ha dit el Joan Manel, que és el que ens agradaria emplaçar-vos en aquesta reunió i explicar-vos les possibilitats.
perquè replantejar-se l'equipament també es pot veure com una oportunitat, perquè vol dir que es pot fer un cap de nou i per tant fer-lo més gran, vol dir que es pot plantejar un pàrquing i vol dir que es pot fer una sala multifuncional cultural amb la llicència d'activitat que permeti el que sembla que demaneu. Però en paral·lel també hem demanat l'altre, que vinguin a mesurar de què estem parlant tots o de quina activitat estem parlant tots. Sí, i també hem demanat aquesta comparativa amb els altres centres cívics. O sigui, el nivell de decibels de 80 quedaries, diries, ara estem superant això? O sigui, és impossible. No hi ha ningú centre cívic... Ara ho estem superant. Ara no perquè ho parlo jo només, però la que parlem 4 o 5 estem a 60 decibels. No, només deia, quan tu vas al bafle superes. Amb el bafle... Sí, probable sí. Una edició augmenta. A veure, aquí... Doncs llavors té un problema la ciutat sencera, perquè sí, no per estem això... complint les llicències d'activitat. Una cosa és els decibels que hi ha en el bafle, i l'altra cosa és els decibels que es transmeten a l'exterior. És aquí on pot plorar la criatura, és aquí dintre, com si vols posar 1.000 de... Aviam, les sales de cinema que hi ha a sota una casa de pisos tenen no sé quants decibels allà dintre, però molts. I els pisos no es queixen. Per què? Perquè està aïllat. Punto. És un problema de diners. Ja està. Bueno, a veure, per el que jo vaig entendre, això que dius, de diners, que allò que deien de la caixa, dintre de la caixa, no donaven una fiabilitat d'un 80 o un 90%. Perdona, doncs com s'ho fan els pisos que tenen... Van dir que amb aquella construcció, aquesta construcció antiga, és probable que això no fos la solució. Bueno, no. El que passa que és una solució, ja t'ho dic jo, d'entrada, caríssima. Poder-se fer, es pot fer tot amb diners. El que passa que, esclar, s'han de rentabilitzar aquests diners. Però és que encara que sigui caríssima, no garantitzaven amb un 100%. Això ja, el 100%, perquè jo vaig entendre... Sí, és així. Llavors, anem a veure. Crec que no hi ha mala voluntat per cap de les parts, nosaltres, ni pel districte. El que passa és que ens han encallat en un tema que ha estat un gerro d'aigua freda, una cosa que no entenem per tothom, menys per Vinça. Perquè, clar, o sigui, aquí el patinar ha estat Vinça. Si fa un projecte, una de les coses que ha de mirar és aquesta. Ja, sí, i això ja ho va dir en Xavier, però és relatiu, eh? Bueno, però nosaltres, el que jo crec que està clar, que es volia una alternativa a aquest centre, o sigui, que era un centre... No copiant un centre cívic, no volíem un centre cívic, volíem un lloc que es pogués assajar a les nits i que, quan té festa major o quan sigui, poder fer concerts i no sé què. Sigui el que sigui, estem aquí. Vale? Anem a fer la reunió, anem a intentar desencallar-ho, però... No? Vull dir, anem de pressa perquè... Que no sigui un centre cívic, jo ho diria d'una altra manera, o sigui, que no tingui la llicència que també tenen els centres cívics, perquè que no sigui un centre cívic ho fareu vosaltres a través de la programació i de la gestió. Vull dir que no es demanava un altre centre cívic, no? un equipament que... Un equipament superior en aquest centre cívic, que dugués les prestacions superiors. Les prestacions superiors amb aquestes necessitats que tenim. Diferents. De totes maneres, molt diferents. Clar, aquí, encara que tingui llicència per fer 80 decibels, si en fem 300, no hi ha ningú al voltant. Els ports senglars, de moment, encara no se'n van, els pobres, i, no? I ja està, i podem fer la festa. Però clar, allà, no. És així. Anem a veure què passa, no? Ens emplacem tots i a veure què passa. Però rapidito, perquè si no passa el temps, no? Bueno, llavors... Hem rebut aquest esbós per part de Vinça i us emplaçarem a la reunió per poder-vos-ho explicar. Teniu idea de quan més o menys quan ens podrem veure això? Sí, ens interessa el més ràpid possible, vull dir quan acabin els consells de barri, o sigui, poder ser ja, diguem que no, estem parlant de quan? L'hem rebut avui. Que ve, o... No ho sé. Ara no sé, hem de mirar agendes, però sí, si pot ser la setmana que ve, millor que la d'aquí dues setmanes. Però sí, no serà perquè tenim altres consells de barri, altres comissions de seguiment.
però vull dir que intentarem que sigui al desembre, perquè com, sí, quan abans millor som els primers, que ens interessa anar avançant i prendre decisions al respecte. No. Ja no hi ha cap més pregunta. Molt bé. En el 12.4 ha sortit el tema de la zona 1. Ah, sí. No. Però un moment, abans d'acabar, sí que respecte al que has dit del regidor que va sortir a la revista, que teniu tota la raó, vull dir que va ser per falta de desconeixement i a més ens en vam adonar el mateix ple. Tampoc recordo que ho digués amb aquestes mateixes paraules, però vull dir que sí. Que no sé com ho podem ratificar, si en el ple fa falta que ho digui o a la propera audiència, però sí, no està correcte, no és correcte. No és correcte. Vull dir que teniu raó. Perdó, que no ompli la fulla perquè no me va donar temps. Però la meva pregunta que volia fer avui és que en el Tots en Quota ha sortit publicat de que se fa la unificació de la zona 1. Això, què ho podeu informar vosaltres? Perquè segur que Sant Cugat estan més ficats o saben, estan més assabentats que nosaltres. No, que està prevista la integració zona 1, zona 2 a partir de l'1 de gener. Sí. Sí, sí, sí. Ens ha agradat que ens fessis aquesta pregunta. Perquè estem contents. No? Vale, doncs donem per finalitzat el Consell de Barri. Vinga.